Hola, bona tarda. Comencem en breu. Estem ja a 400, arribant a 400 participants. Tan aviat estiguem a 400 i iniciarem el rugby. Sí, ho sentim. Estem esperant, estem fent temps per començar. Podríem situar-nos als 400. I ara mateix sou 393. Ja som 400. Bona tarda. Benvinguts a la reunió de pares i mares de la campanya d'estiu de la Fundació Pere Terrés, l'estiu, Pere Terrés Ecocolònies per aquest estiu 2021. Dir-vos que la reunió es farà en llengua catalana i perquè algunes famílies ens han demanat que es pugui fer en castellà, hi haurà una alternativa que la farem dimarts vinent, dia 22, a les 17 hores, i que podeu enviar un correu a les famílies que estén interessades en que la reunió sigui en castellano. Se podrà realitzar el martes 22 a les 17 hores i podran enviar un correu electrònic a colonies@pereterres.org, que ara us saldrà en el chat. I en el asunto podeu poner enlace castellano i se us enviarà un enlace per poder participar en la reunió. Deciros también que la reunión tendrá la misma presentación que veréis hoy y que las preguntas que se harán al final de la reunión, aquellas que se formulen en castellano, serán respondidas en castellano y aquellas preguntas que es formulen en català serán respostes en català. Dit això, esperem que la durada no sigui de molt més d'una hora. Aquesta és la idea, no allarguem més d'una hora. Si hi ha preguntes i respostes que es queden sense poder resoldre avui, doncs les resoldríem per mitjans escrits, diguéssim, en la pàgina web els propers dies. Sense més, iniciem. Sí, només afegir pel tema de Zoom, en aquests moments tots els que esteu participant teniu el micròfon tancat, és a dir, no cal que us preocupeu per aquesta qüestió. En el moment dels torns de preguntes sí que hi ha una gestió que ja us explicarem després, i que consistirà en aixecar la mà, nosaltres us donarem accés, us haureu d'engegar el micròfon i intervenir. Simplement això. Després, en tot cas, explicarem com funcionarà el tema de preguntes i respostes. Bona tarda, jo sóc Albert Riu i sóc director del Servei Colònies de Vacances i aquesta reunió fonamentalment l'hem presentat o la presentem amb tres continguts. Explicar-nos qui som, la Fundació Pere Terrés i una mica l'equip que estem al capdavant de la campanya, explicar què és el que fem, és a dir, quin sentit tenen aquestes activitats des d'un punt de vista educatiu i també des d'un punt de vista de lleure. I, per últim, com ho fem, quina metodologia, quins elements de funcionament, quins elements logístics. Jo simplement us explico breument, molt breument, què és la Fundació Pere Terrés i és una entitat, una organització amb més de 60 anys d'història, de trajectòria i fonamentalment dedicada a l'educació en lleure i l'acció social. Nosaltres, el nostre origen el trobem en el món dels esplais, dels centres d'esplai, del voluntariat, que realitzaven colònies i que ara els tenim agrupats, aquests centres d'esplai, en el moviment d'esplais de centres d'esplai cristians catalans i que estan presents arreu de Catalunya. De fet, molts monitors que intervenen i que estaran amb els vostres fills i filles són monitors que estan també fent de voluntariat en aquests centres. Disposem d'una xarxa de centres socioeducatius amb una mirada a la infància vulnerable, perquè ens preocupa molt aquesta infància que està patint una situació socioeconòmicament difícil. Tenim dues seccions de formació. Els nostres professionals intentem que vinguin formats per nosaltres mateixos, perquè entenem que és rellevant que això sigui així, i per això tenim una facultat amb els graus d'educació social i treball social, i també un centre de formació que realitzem també projectes de consultoria i estudis.
És aquí, a formació, on formem nosaltres anualment més de 5.000 monitors i monitores. I, per tant, molts dels que estaran a la campanya d'aquest estiu, dels que estaran, torno a dir, amb els vostres fills i filles, hauran passat per aquesta formació. I, per últim, realitzem diversos programes educatius a la societat en general. Potser ens coneixeu perquè estem en un menjador escolar, en una escola o en 1.000 llocs diferents. I l'última secció, veieu aquests sis punts, és justament des de la que us parlem, el Servei Colònies de Vacances, que gestionem cases de colònies, tenim una xarxa pròpia, tot el que passa a les nostres cases ho fem nosaltres, la cuina, el menjar, etc. I aquest Servei Colònies de Vacances és des d'on s'organitzen aquestes activitats. I ara passo la paraula a la companya, a la Cristina, que és que us explicarà doncs, com funciona la campanya. Bona tarda a tothom. Gràcies per assistir a la reunió per les famílies informativa. Soc la Cristina Toram, soc la coordinadora de Colònies d'Estiu de la Fundació Prat de Res i us explicaré una mica doncs, els programes que realitzarem aquest estiu. Aquí veieu com ens organitzem colònia per colònia. Val? Dins de l'àmbit de vacances i lleure hi hauria els coordinadors. No estic sola, val? Vull dir, ja tinc uns altres companys doncs, que fan la mateixa tasca que jo i que ens repartim les colònies i no som les persones que estarem físicament amb els vostres fills tots els dies de colònies. Som les persones que ajudem a organitzar aquests torns d'activitats. Llavors, qui estarà amb els vostres fills? Doncs l'equip d'intervenció, el director de lleure i els monitors. Pots passar la següent, sisplau? Va. Aquest equip, com l'organitzem? Doncs són gent que tenen la formació i l'experiència necessària per realitzar aquestes activitats. Aquí hi ha colònies que són en anglès, per tant, tenen un nivell molt bo d'anglès i inclús tenim algun que en diem nadiu. Val? Quan dic molt bo, vull dir que tenen nivell advanced o que han estat vivint a l'estranger durant 2 o 3 anys. Vale? Després, si fem colònies de disseny de videojocs, doncs tenim els monitors experts en dissenyar videojocs i que seran els que faran aquest taller. Si estem parlant de colònies esportives, doncs tenim uns monitors que tenen un perfil més esportiu. Per tant, tenen la formació en l'activitat que realitzaran i, a més, doncs, tenen doncs, els títols de monitor de lleure o de director. Val? Com organitzem aquest equip? Doncs comptem un responsable, monitor, director, per cada 10 participants. Val? A destacar el responsable de prevenció i higiene. Aquesta figura es va incorporar l'any passat, arrel de la pandèmia per Covid-19, i aquesta figura el que ha de fer és vetllar perquè l'equip de monitors i els nens i el personal de la casa, de neteja, de cuina, administració, doncs compleixi amb el protocol que ens marca lleure. Val? Que prenguem les temperatures als vostres fills al matí, quan s'aixequen, que si surt un grup del menjador i després n'entra un altre, doncs que es netegin les taules, es desinfectin. És aquesta la tasca que ha de fer aquesta persona. Val? I llavors, els equips de monitors el que faran doncs, és continuar la feina, o sigui, portant a la pràctica la feina doncs, que hem estat fent els coordinadors aquests mesos previs a l'estiu. Llavors, doncs, marquem una sèrie d'objectius que són transversals de tota la campanya. Després, cada activitat té el seu. Val? Seria, el primer de tot, educar en l'àmbit de la convivència i la relació. Mantenem doncs, que les colònies és un espai on els nanos es troben doncs, amb altres nens i nenes de la seva mateixa edat i que podem doncs, fomentar aquest sentit de comunitat, no? I del compartir, que potser doncs, a casa doncs, no es dona. Després també és molt important per nosaltres aconseguir que tots els participants se sentin part integrant d'un grup. Val? Vegem perquè els monitors estiguin molt a la guai perquè no hi hagi ningú doncs, que es quedi despenjat o que se senti doncs, que no està bé en la colònia.
Després també és molt important doncs, promoure el coneixement i el contacte dels nens amb la natura. Si estem a la casa de colònies d'Artur Martorell i anem a fer activitats nàutiques a la platja, doncs intentem doncs, que respectin aquest entorn i també si ens queda una mica de temps, perquè la veritat, clar, vas a fer una activitat nàutica, et ve a buscar l'autocar, te'n tornes a anar, però intentem doncs, també doncs, mostrar-los no, i ensenyar-los què podem trobar a la platja. Si estem a la sala, doncs, tot el voltant de la casa o anar a les fonts de Llobregat doncs, forma part de les activitats que realitzarem en aquella casa de colònies, perquè volem doncs, que coneguin l'entorn on viuen. És important perquè el respectin doncs, que el coneguin. Val? I no ens queda més remei no? doncs, que també promoure els hàbits higiènics i de prevenció enfront la Covid-19. Ja la cosa va millor que l'any passat, però bueno, ho hem de mantenir. Després, més endavant, explicarem com treballem doncs, tot això. Val? Seguim? El que us deia una mica, no? Per nosaltres les colònies, les estades, entenem que són activitats educatives que ens ofereixen un espai de convivència que és diferent doncs, a l'habitual que poden tenir a casa i que això ens ajuda doncs, a part de passar-ho molt bé, doncs, que puguin adquirir una sèrie de valors, actituds i hàbits. Val? Llavors, si seguim, Albert, sisplau, us explico els programes que tenim. Les colònies d'anglès, objectiu de les colònies doncs, és que utilitzin la llengua anglesa, que n'aprenguin, que aprenguin nou vocabulari, vale? I després també que acostumin l'orella, sobretot, perquè els monitors els hi parlaran tota l'estona en anglès. L'única persona de la colònia que es pot adreçar en moments puntuals amb els participants en català o castellà és el director o la directora de l'activitat. Això ho fem així perquè penseu que pot produir-se alguna cosa, doncs també necessiti expressar-se en la seva llengua materna i per tant, a l'anglès pot ser un impediment doncs, per anar-li explicant en el seu monitor. Llavors, per això, deixem doncs, que el director de l'activitat pugui utilitzar el català o castellà. Val? Però ja us dic, els monitors estaran parlant amb vist tota l'estona en anglès. Val? Llavors, activitats en anglès tenim Artur Martorell, a Calafell, la Sandwich in English, hi ha diversos torns, com podeu veure, i a destacar d'aquestes activitats, doncs que anem un dia a PortAventura i després també tenen activitat nàutica. Després també tenen un mòdul d'esports d'aventura que realitzem a la casa de colònies, val? I després doncs, hi hauria doncs, les activitats típiques de piscina i activitats de lleure, gincames i grans jocs. Les aquàtiques per en English també les fem a Calafell i aquestes el que tenen és que anem un dia a PortAventura, tenim un mòdul d'aventura a realitzar a la casa de colònies, després anem un dia també a Aventura Calafell, que és un parc d'aventura que hi ha al mateix poble, val? I realitzem unes altres activitats d'aventura i després també anem 3 dies a fer nàutica. Val? Vull dir que déu-n'hi-do res. Després tenim el programa de natura, val? De muntanya en anglès, que seria l'Adventure in English. El fem a la casa de colònies de la sala i aquí tenen els esports d'aventura que realitzem a la casa, que en aquest cas doncs, tenim un rocòdrom i una tirolina, que els podem fer allà, i a part doncs, el BTT o el patinet. Val? I després també anem un dia a fer rafting i piragüisme en aigües tranquil·les. Val? Llavors, aquí és important que gairebé sempre ens han deixat els nens més petits que facin el rafting perquè els barregen amb els més grans i, per tant, han fet el rafting. Si tinguéssim molts nens petits, llavors els tècnics del rafting no ens aconsellen doncs, que ho facin. No és que siguin molts i, per tant, jo crec que tothom ho podrà realitzar. Vale? Seguim. Programes artístiques, doncs tindríem cuina, bueno, també hi ha 2 torns. En aquesta activitat el que doncs, cada dia fan tallers de cuina,
Les activitats de lleure estan relacionades també amb el món de la cuina. Va pensar doncs, que potser els fem una activitat on han d'aconseguir els ingredients per després poder fer el taller. I després també tenen una masterclass, podran veure doncs, una cuina, una casa de colònies molt gran. Jo crec que els interessarà i els agradarà molt. També tenen esports d'aventura. Després tindríem les colònies de ball. Aquí també tenen una masterclass. Ve un noi que ens fa una masterclass de hip-hop, que bueno, els deixa baldats, la veritat. I també tenen un mòdul d'esports d'aventura. A part de totes les sessions de ball que fan cada dia, més activitats de lleure, perquè això és important, estem fent colònies, no estem fent tecnificació de ball o de cuina, sinó que estem fent colònies i sempre ho presentem tot des d'una perspectiva molt lúdica. Les tecnològiques, hi tindríem el disseny de videojocs. Aquí ho fem amb monitors que ja estan treballant de dissenyadors de videojocs. Val? Aquí ens organitzem que cada matí fan el taller, a la tarda fem més activitats de lleure, un dia anem a fer esports nàutics i un altre dia doncs, a la Casa de Colònies fem els esports d'aventura, però les tardes en principi fem activitat de lleure perquè penseu que aquí s'organitzen per petits grups de 3 o 4 nois o noies que han de crear el seu videojoc. Val? Llavors, cada grupet té les seves especificitats i els monitors de videojocs necessiten les tardes per poder donar resposta individualitzada doncs, a cada grup. Val? Seguim. Després tindríem els programes de natura amb els joves investigadors, que aquesta colònia la fem a la Ruca. Bueno, el que faran sobretot doncs, és conèixer el medi més proper, amb tallers d'astronomia, tenim càmeres de fototrampeig i bueno, la idea és doncs, poder-les posar a la nit i poder veure els animals nocturns l'endemà. Val? També doncs, treballar fer un herbari. Hi ha un petit rierol, bueno, una riera que passa molt a prop de la casa, no? I es pot fer doncs, també l'estudi de riera. Penseu que un pam d'aigua, no és... Després, què més? Tindríem els campaments d'excursionisme. Aquí, aquests els fem a la sala. Tenen també esports d'aventura, marropòdrom, la tiburina... Aquí es fan moltes excursions. Van al Roc de la Lluna i fan una nit a fora. Després anem a les fonts del Llobregat, val? Una mica el que us comentava abans, conèixer l'entorn més proper a les cases on estem allotjats. Pots passar? Esportives. Tindríem les multiesportives de nens de 6 a 12 anys. Aquí és el que us deia, no fem tecnificació. Cada dia es fan dos esports al matí i dos esports a la tarda. I llavors, quan s'acosta al final de les colònies, sí que els demanem, va, quin esport és el que més us ha agradat? I llavors potser repetim. Però bueno, faran doncs, des de handball, hockey, un dia a la piscina doncs, potser podem fer waterpolo i també algun dia juguem a futbol i juguem a bàsquet, no? Però no es tracta de passar-nos totes les colònies fent aquests esports. Val? Les esportives nàutiques, aquí fem, que van en aquest cas, van un dia a PortAventura perquè són a Calafell, i després també fan activitats nàutiques i fan esports. Llavors, normalment aquí és dos esports al matí i a la tarda doncs, activitat nàutica. I la hípica tenen també un mòdul d'aventura i després tenen 4 dies doncs, que van a la hípica de Sant Fruitós i allà els monitors especialitzats en hípica doncs, no, els que els ensenyaran a muntar cavalls a respatllar-los, també no, és lúdic. Val? No cal haver muntat a cavall per participar d'aquestes colònies. Val, les de Descoberta de Mallorca són unes colònies que anem a una casa de colònies que es diu Vitanella,
I és sobretot descobrir doncs, indrets peculiars de l'illa. Anem a Port de Sóller, on hi fem activitat de caiac, després també anem a Sa Calobre, anem a veure les coves del Drac i anem a un parell de cales que hi ha per allà properes. Ja, bueno, clar, evidentment, a tots aquests jocs doncs, anem amb autocar. L'organització dels grups. Nosaltres, per fer les activitats, val? Quan els heu apuntat heu vist, ostres, nens de 6 a 12 anys, però un nen de 6 no té res a veure amb un de 12, per tant, no patiu. Organitzem els grups tenint en compte doncs, les edats i els interessos que puguin tenir. Si en la fitxa ens heu posat, s'ha apuntat amb el cosí, s'ha apuntat amb les amigues, tot això ho mirem de tenir en compte. Val? Per fer les habitacions, aquí sí que nosaltres separem nois i noies. Val? Llavors, aquí el protocol que tenim per la pandèmia ens diu aquest any, val, que un grup de convivència pot arribar a tenir 14 nens. D'acord? I llavors, podem ajuntar per fer jocs, per fer activitats, fins a 30 participants. D'acord? El que hem de procurar és que al llarg de tota la colònia sempre siguin els mateixos 30 participants. Val? A l'hora de les habitacions, ja us he dit que separem nois i noies i ens permeten juntar dos grups de convivència. Si el grup de jocs és mixta, nois i noies, doncs el d'habitacions els separem i, per tant, podem agafar dos grups diferents i fer l'habitació. Com ens distribuirem a dins de les habitacions? Clar, penseu que ja portem un any, per tant, les cases de colònies ja estan adaptades, ja si s'ha hagut de treure llitres, doncs ja s'ha fet, ja hi ha l'espai suficient, val? Però igualment ens hem de col·locar, doncs, un dels nens, si estem en una llitera, un dels nens ha de posar el cap a la paret, com si haguéssim, i l'altre, doncs, potser l'haurà de posar a l'altra banda, val? Cap i cuats. Les activitats de lleure les farem mantenint les distàncies de seguretat, val? I prioritzant doncs, activitats a l'aire lliure. El que tenen les colònies doncs, és que moltes de les activitats es fan a l'aire lliure. I quan no es pugui, doncs, ens posarem la mascareta. Rentat de mans abans i després de cada activitat, val? I desinfecció del material si ha de ser compartit. O sigui, si estem jugant, doncs, estem fent una gincama on van passant grups de 10, doncs, entre grup i grup, aquell material que s'ha fet servir, doncs, el desinfectem. Què és el que acaba passant al final? Doncs que cada grup, com si diguéssim, té el seu propi material i ja està. I al final de l'activitat, doncs, es mateixa tot i llestos. Les activitats d'aventura les fem mantenint la distància de seguretat i quan no es pugui, doncs ens posem la mascareta. Val? Seguim amb el rentat de mans abans i després de cada activitat i la desinfecció del material. Mesures més concretes. El rafting. Doncs respectarem l'aforament que ens indiqui el protocol en el moment que anem a fer el rafting. Penseu que tot està canviant. I el que tenim avui, potser quan comencin les vostres colònies, doncs ja ha canviat. Val? Les activitats aquàtiques individuals, doncs si hem de canviar de grup, el material doncs es desinfecta. Quin és individual? Doncs seria, per exemple, el caiac. Val? Si és que ens hem de pujar una embarcació com un veler, doncs hem de respectar l'aforament que hi hagi marcat. En tirar amb arc, doncs poden netejar l'arc, val? I les fletxes, però bueno, el que fem és que li donem a cada nen doncs, les fletxes i llavors després es netegen i se li donen a l'altre nen. Val? I aquí sí que els nanos han de portar la mascareta posada. BDD i patinet, doncs s'han de rentar les mans i es desinfecten en el canvi. Val? Rocòdrom i tirolina, doncs els nanos s'han doncs, de rentar les mans i s'ha de desinfectar el material. Com ens organitzem les excursions i sortides? Primer de tot, que estan recomanadíssimes. Val?
Llavors, ho farem per grups de convivència o barregem fins a un màxim de 30. Aprofitem aquest any ja que ho tenim, no? I després, PortAventura, que hi ha moltes colònies que hi van. Nosaltres continuarem amb les nostres mesures de seguretat, val? El tema de rentar mans, que pot fer la mascareta posada, sobretot quan hem de fer la cua per posar les atraccions i la més. Però bueno, que sapigueu doncs, que de moment PortAventura obre amb un aforament reduït, però que nosaltres ja tenim les reserves fetes, val? Vull dir que anirem. I llavors, a nivell organitzatiu de monitors, amb els més petits van amb un monitor. Val? I els que són adolescents, aquí doncs, al matí comencen amb el monitor i quan ens juntem tots per dinar, després de la tarda doncs, segurament se'ls deixa una estona més lliure, quedant afectant amb ells una hora. Els diem que no poden anar sols, sinó que han d'anar sempre amb un grup reduït. Per què ho fem això? Bueno, és una mica doncs, donar-los confiança, però que si a un grup no se li pot donar, no se li dona, eh? però una mica donar-los doncs, la confiança també perquè ells van corrents d'una atracció a l'altra. I llavors, doncs, clar, si vas amb un grup de 10, doncs, potser si són 3 o 4, doncs, es mouen més ràpid. Els trasllats, si són propers, doncs anem caminant. Si els hem de fer amb autocar, doncs seguirem les instruccions de les empreses. Ara com ara, podem omplir l'autocar al 100%, l'única cosa és que tothom ha d'anar amb mascareta. Amb cotxe, que algun nano doncs, ens ha fet mal o que es queixa que té mal de panxa, no?, i l'hem de portar al cap, doncs en aquest cas el nen anirà amb mascareta i el monitor o el director que el porta al metge doncs, també. I la piscina, a cada casa colònies té una piscina d'una grandària diferent i llavors el que els administradors ja saben la capacitat de la piscina i l'única cosa que hem de fer és seguir aquestes instruccions. Val? Nosaltres ja estem marcant horaris perquè no superem mai aquest aforament. El quotidià. Sense trencar el grup de convivència, doncs els nens podran ajudar amb les tasques de parar taula a l'esmorzar, dinar i sopar. Això l'any passat no podia ser. Aquest any, mentre sigui un nen que para pel seu grup de convivència, doncs ho pot fer. Val? No vol dir que sempre sigui el mateix nen. A l'esmorzar serà un, al dinar un altre i al sopar un altre. Val? Altres serveis que poden fer, que es pot recuperar aquest any, doncs és el cap de taula, és a dir, aquest nen doncs, pot servir l'aigua a tota la resta dels companys. Això també és una cosa que va canviant, vale?, al llarg dels àpats. I el que hem de treure, doncs, tot el que seria les paneres i set filleres, tot allò que és compartit, doncs, s'ha de treure i si algú necessita més oli a la manida, doncs, ho ha de demanar al monitor. Cada nen haurà de mantenir endreçat el seu armari o el buc que li donem, on pot posar la seva roba. I si venen amb sac, doncs s'ha de ventilar i és important doncs, que al matí doncs, quedin les habitacions endreçades i el llit ben fet. La tovallola de piscina o de dutxa caldrà estendre-la en l'espai doncs, que ens indiquin a cada casa, a les estenadors de la casa. Sí? Quotidià en els campaments. Això és important. Val? Cada participant haurà de rentar la seva carmanyola, el seu got i els coberts. Els haurà d'aixugar i després de cada àpat cal que portin una bossa de roba on guardar-ho tot i un drap de cuina. Val? I després no hi haurà grup d'intendència, sinó que aquest any el que fem és que ens cuinaran des de la casa. Aviam, els campaments, una de la gràcia que tenia també era que els joves no, creixen perquè els responsabilitzen doncs, de fer-se els àpats i de més. Però malauradament aquest any doncs, no podrà ser. Val? Aquí us poso un horari estàndard. Cada activitat, cada colònia doncs, té el seu horari adaptat, però això seria un estàndard. Val? Penseu que no pot ser tothom a la piscina a les 12.
Hi ha qui, doncs, a lo millor la tindrà a les 4 de la tarda i hi ha qui a lo millor la tindrà a les 11. Depèn una mica, doncs, de la resta d'activitats. Aquí teniu algunes fotografies de les cases de colònies, això és Artur Martorell. Les piscines, això és important, pots anar passant, però ho vaig explicant. Les piscines, penseu que estan tancades, que només hi podem entrar si hi ha el director i els monitors. Val? I aquí, això és la conreria. La piscina de la conreria és una piscina molt gran i, a més aquí tenim un socorrista. Val? Però igualment, o sigui, encara que hi hagi socorrista, s'ha d'entrar amb els monitors. Això és el teatre de la conreria, per les colònies de ball, val? Els menjadors, alguna habitació. Aquesta és la sala, la que tenim a la Pobla de Lillet, de Berguedà. Això és el que utilitzem com a cuina, rebost, el campament de la sala. Aquestes tendes no són ben bé les que utilitzarem, sinó que tenim unes tendes més grans, ara, perquè, a més, hem reduït l'aforament de dins de cada tenda perquè, bueno, per mantenir, doncs, la distància de seguretat que se'ns demana. Aquest any, pels àpats, com estic veient aquí, ja l'he pensat, per grups de convivència ens podem sentar tots junts, no cal que ens sentem deixant un espai buit entre nen i nen. A Vinicanella, aquesta que tenim aquí és Vinicanella, i tenim piscina i, bueno, això serien les habitacions. Vinicanella és Mallorca. Això és aixecar l'obra, és una de les excursions que fem. Aquesta d'aquí és la Ruca, que també té un entorn molt maco, la piscina també, veieu que també està ballada, el menjador, alguna sala de tallers, les habitacions, el menú, molt ràpidament, perquè us feu una idea, els àpats que donarem a les colònies, doncs, és menjar de colònies, val? Pollastre, amanida d'arròs o amanida de pasta. M'agrada posar-ho només per dir que no els hi farem passar una mala estona a ningú, però clar, si detectem algú que només menja pa o que no està menjant, doncs bueno, llavors sí que pactarem, no? Bueno, si no t'agrada el primer, menja més del segon. Però és important que estiguin ben alimentats perquè el ritme de colònies és potent, val? I, bueno, més que res que ho sapigueu. Un dia a l'esmorzar, doncs, un dia és dos i l'altre és salat. Es va combinant. Això, val. Per cada colònia o campament heu rebut una fitxa d'activitat on teniu l'horari d'inici i final de l'activitat. Aquesta fitxa, en el vostre portal, quan heu inscrit el vostre fill o filla, la podeu descarregar, la teniu allà penjada. Està penjada en català i castellà. I teniu un horari d'arribada i un horari de finalització. Per l'horari d'arribada, que segurament és a les 4 de la tarda, en la gran majoria de casos, no cal que estigueu a les 4 de la tarda superpuntuals. Penseu que hem d'intentar evitar aglomeracions. Llavors, tingueu present que podem estar ben bé dues hores fent entrada, perquè sempre, doncs, allò, no? El típic que vols comentar alguna cosa específica del teu fill o filla en el director de l'activitat, i és aquell el moment idoni per fer-ho. Llavors, podeu arribar, doncs, a les 4 i 20, a les 4 i mitja, o a les 5 i pico, va? No cal que sigueu superpuntuals a les 4. La cloenda sí que, doncs, segurament, en gairebé totes les activitats és a les 12, o si acaba la tarda, doncs, deu ser a les 5 o a les 5 i mitja. Tradicionalment hem fet activitats de cloenda, val? I per això és important que tothom estigui a l'hora. Com podeu veure en el PowerPoint, posa a data d'avui no podem fer cloendes. Això és el que tenim, el que ens ve marcat en el protocol que hem de seguir. Les escoles, com deveu saber, ho han canviat ara en l'últim moment i deixen fer cloendes de fins a 500 persones. Nosaltres, el protocol de lleure que hem de seguir, encara no ens ho han canviat. Llavors, jo us haig de dir això, que en principi no podrem fer les cloendes a les que estàvem habituats sempre. Què més? Seguim. Què cal portar? En aquesta fitxa que us dic que teniu penjada en el portal,
Tenim la llista de les coses que cal portar. Llavors, a destacar campaments a Mallorca, és important que portin una motxilla on el campament, sobretot, que puguin posar al sac roba d'abric per la nit que anem a fer un bivac a fora. Val? I en el cas de Mallorca, han de portar una motxilla perquè el primer dia deixarem la maleta o la motxilla gran, com diguéssim, en una sala i amb el vaixell, que es tanca i no s'obre fins a les 6 del matí. Val? I llavors han de portar doncs, una mica de roba d'abric perquè el vaixell fa fred i el sopar del primer dia. Val? Després, a la resta de colònies, si no teniu sac, no cal que el compreu, podeu venir amb els jocs sense de llençols i ja està. Val? Poseu també doncs, models de roba interior, mitjons, barretes, pantalons, val? Algun pantaló llarg o algun jersei, es pot substituir per un xandall, val? No cal que poseu les dues coses. El banyador, les xancletes lligades, sobretot en aquelles activitats que fem activitat nàutica, és imprescindible que siguin lligades, val? Per no perdre-les. Després, a totes les colònies, calçat còmode per caminar, però si anem a la sala a fer les Adventure in English o anem a fer campaments, doncs aquí sí que és realment important que sigui còmode per caminar. Per fer campaments, si no teniu botes de muntanya, no cal que compreu botes de muntanya. Encara és pitjor si les estrenen el primer dia en els campaments, perquè llavors és quan surten les ampolles i ho passen malament. Vull dir, si van amb bambes, també està bé. Vale? Impermeable o cangur, barret o borra, pel sol, els estres personals de neteja, no és cert, vale? I una bossa per poder posar tota la roba bruta. La llanterna, cantimplora, això és molt important, cantimplora. No es pot anar a beure de la font. Per tant, cada nen, al matí, el que fem és que mentre estem fent les... Després d'esmorzar, omplim les cantimplores i anem a fer les activitats de lleure. Si t'agafa la set, doncs veus de la teva cantimplora i ja està. Vale? Crema de protecció solar, nosaltres a la formació la emportem, però és important que vosaltres doncs, també la poseu. I recomanem que es porti una tovallola per la piscina o la platja, val? Per anar a fer els esports nàutics, i una tovallola per dutxar-se. Vale? Aquí hem posat algunes tots amb bolígraf i val? Per intentar no haver de netejar doncs, tant de material. I després es recomana que cada participant porti les mascaretes o mascareta reutilitzable, val? Que podrem anar rentant. Nosaltres a la Casa de Colònies tenim mascaretes, però bueno, cadascú s'ha... sí, les tots per guardar-les. Val? Repelent de mosquits, això sí, material recomanable, val? Ulleres de sol i llençol protector si algú li fa falta. I recordeu que és molt important que el primer dia ens deixeu la targeta sanitària. Val? Nosaltres, evidentment, tenim assegurança, però si algú doncs, es queixa que em fa mal el cap, em fa mal la panxa i anem al CAP, vull dir que no és necessari anar a l'hospital, doncs anem amb la targeta sanitària. Això són quatre recomanacions, doncs que si bueno, els més petits aquest any és important si podeu posar les mudes doncs, en bosses individualitzades. Els més grans es recomana que es facin la motxilla, però vigileu que porten tot el que necessiten, val? I podeu portar maletes si us resulta més pràctic, menys acampament, si us plau. Val? Marqueu totes les peces amb el nom. Penseu que tots anem a comprar al final el Decathlon i la mateixa samarreta la podem tenir 4 o 5 vegades i quan fas la repassada a l'habitació i dius, escolta, què és aquesta samarreta? No, jo ja l'he guardat a la motxilla. Doncs per intentar no perdre roba, si poseu el nom és més pràctic. I bueno, recordar-vos que estaria la roba de llit doncs, que la portéssiu rentada a 60 graus i en tornar de colònies us recomanem que ho torneu a fer. Material específic per Mallorca. Cal que portin el DNI o el passaport original. Val? Els hi poden demanar en el moment de posar el vaixell. Ha de ser el document amb el que m'heu facilitat per comprar els bitllets. Val? I caldrà que portin el sopar del primer dia. D'acord? Llavors, a Mallorca...
estem pendents també de que la normativa, doncs això, va canviant. A data d'avui, per anar a Mallorca, et demanen doncs, que t'hagis fet una PCR o que t'hagis fet un test d'antígens. El primer torn marxa el dia 10. Llavors, la primera setmana de juliol us direm aviam què és el que necessitem, si necessitem realment doncs, que ens fem una PCR o un test d'antígens o què és el que ens demana el govern balear per poder anar a Mallorca. Vale? Però ja us dic, a data d'avui és això, que és fins al 20 de juny, perquè el 20 de juny pot canviar. Vale? Pot ser que Catalunya entri a formar part de l'altre grup que ja no ens ho demana. Després, el material específic dels campaments, una tovallola petita de mà, val? La bossa de la roba per guardar els estris del menjar, una carmanyola, got i coberts, màrfaga o esterilla i una motxilla on capi del sac, el menjar, la roba d'abric, sobretot és per la nit, doncs, que anem a fer una excursió al Roc de la Lluna i dormim doncs, a l'aire lliure. I aquí us torno a deixar amb en Pere Vives, que us explicarà ja us he explicat una mica, però bueno, més així, més en general, el protocol Covid. Vaja. Molt bé, jo sóc el Pere Vives, sóc el cap d'educació ambiental i responsable de les activitats a les cases de colònies. I afegir alguna cosa més respecte a les mesures Covid-19 que hem de prendre, que algunes ja la Cristina ja ha avançat alguns aspectes. Dir-vos també que tenim molta experiència ja en això, és a dir, l'estiu passat doncs tots els protocols ens venien de nou i per tant tot s'havia d'implementar per primera vegada i ara ja venim doncs, d'haver fet un estiu que va funcionar molt bé, vull dir que vam tenir zero contagis en els més de 400 nens o 500 nens que vam tenir en aquesta campanya de colònies, que va ser un èxit donat que no sabíem exactament quants nens tindríem perquè la major part acabàvem tot just de sortir dels confinaments. I aquest any doncs, ja dir-vos que també la campanya ja és molt més exitosa, estem al voltant de 800 nens, arribant a 900, i per tant doncs, els torns de colònies estan tots ells bastant plens, que hi havia algun pare que preguntava, per tant no tindrem colònies de tants pocs participants com l'any passat, perquè la situació ha canviat. Dir-vos també que això està canviant dia a dia, és a dir, ara mateix ens estem movent per una normativa que ens ha passat la Direcció General de Joventut per l'estiu 2021, és una normativa que va sortir fa unes poques setmanes, però bé, ja veieu que cada dilluns es relaxen una mica algunes mesures. Eh? Ja estan parlant de que l'1 de juliol potser no haurem de portar mascaretes a l'aire lliure. Per tant, aquí hem parlat de moltes activitats que les farem amb mascaretes, però ja veurem també si això és possible i en algun moment es poden fer sense mascareta. Per tant, és a dir, que això és un canvi continu, que cada dilluns hi ha el govern que ens canvia les normes i, per tant, ens hem d'anar adaptant i la idea és que d'aquí al mes de juliol doncs es flexibilitzin moltes d'aquestes normes que a vegades són restrictives i amb l'avantatge que ja venim molt apresos. Tenim un aprenentatge gran i, per tant, tenim domini ja en la desinfecció de materials, les instal·lacions ja saben desinfectar i tenen bé els protocols de tot el que han de fer i, per tant, han de ser activitats absolutament segures. Bé, dir-vos que la ràtio, algú em va preguntar, la ràtio de participants és 10, però el decret permet fins a una fracció de 4 més. És a dir, 10 seria el conjunt de la colònia, si tenim 30 nens, doncs hi haurien 3 monitors mínim, però pot haver-hi algun grup que sigui de 12, per exemple, perquè si els estem dividint per edats, doncs fins a 14 és possible que el grup estigui en un sol monitor. La importància dels grups de convivència. Aquest és un concepte que el tenim bàsicament establert, la normativa l'estableix per si s'ha de confinar la colònia. És a dir, en el cas que apareixés un contagi, doncs caldria confinar aquests nens i probablement retornar-los a casa. I per tant, si tu has dividit la colònia en grups de convivència, això només afectaria en aquell grup de convivència al voltant de la persona que hagi tingut el contagi. Per això és important no convertir tota la colònia en un sol grup de convivència, perquè si tinguéssim una mala sort que hi hagués un contagi, doncs obligaria a tenir que fer marxar de la colònia a tots els participants. Ara bé, com que enguany es poden ajuntar fins a 30 participants, doncs això vol dir que els jocs a l'aire lliure, moltes de les activitats a l'aire lliure, els jocs de nit, les gincames, excursions, doncs aquestes activitats es podran fer perfectament ajuntant grups de convivència, cosa que l'any passat, doncs teòricament no podíem fer.
tingueu en compte que totes les activitats seran sempre mantenint la distància de seguretat i amb la mascareta en tots els casos en què aquesta distància no es pugui garantir. La idea és facilitar la traçabilitat, és a dir, si detectem un símptoma en algun nen, doncs ràpidament podem saber si té Covid, i si té Covid, doncs actuar amb el protocol que tenim, que passa, doncs, entre altres coses, per confinar el grup de convivència i decidir si té que tornar cap a casa o no, fer-se les proves pertinents. Això és la diferència. Bé, ja uns bons requisits. Veureu que a l'inici de la colònia haureu de signar una declaració de responsabilitat. És a dir, el grup de convivència es basa en la responsabilitat dels pares i mares que ens diuen que el seu fill o filla doncs no ha tingut, en els últims 14 dies, no ha tingut símptomes. I, per tant, nosaltres considerem que el grup de convivència és lliure de Covid degut a aquesta declaració responsable dels pares i mares. I la importància de que sigueu honestos i que digueu la veritat en aquestes declaracions. Després, ja ha comentat la Cristina, que hi ha un responsable de prevenció i higiene. Aquesta és una persona que és una figura, un càrrec dins de la colònia, que va aparèixer l'any passat degut als temes del Covid, que la seva funció doncs, és vetllar per això, perquè els nens portin la mascareta, que la portin ben posada, que no la tinguin baixada, que hi hagi rentades de mans abans d'inicis i finals d'activitat, tot el control mèdic dels nanos, tot el control mèdic dels nanos, del control de les temperatures i control dels símptomes diaris, que els nens a les habitacions doncs, ventilin les habitacions el temps que toca, que es ventilin els sacs de dormir, que s'utilitzin els lavabos per grups de convivència, que no es barregin en les habitacions els diferents grups de convivència, i tot això doncs, ha d'haver-hi algú que tingui el protocol ben interioritzat i que, per tant, faci complir totes aquestes mesures per tal de garantir la seguretat a la colònia. I aquí veig que alguns esteu preguntant, bueno, aprofito la diapositiva. Primer de tot, demanar-vos, sisplau, que no portin diners a les colònies. Els que van a PortAventura els deixem portar un màxim de 10 euros perquè sempre fa gràcia doncs, comprar-se un suc d'aquells amb una canya llarguíssima. D'acord. Però no més, sisplau. Vale? Si pel que sigui decidíssim doncs, que la colònia ens comprem un gelat o això o el que sigui, ja ho farà el director. Vale? Però penseu que si en una colònia es perd un bitllet, a lo millor m'ha caigut de la butxaca, però a lo millor començo a dir que me l'han robat i bueno, tot això doncs, genera doncs, conflictes dins de la colònia. No podeu aparèixer a la casa de colònies i dir, ei, què tal, com va això? No? En principi, els porteu el primer dia i els aneu a recollir l'últim dia. Vale? Si sí, algú, perquè això també pot passar, no? De que, ai, és que tinc hora pel metge justament tal dia, doncs llavors això ho parleu amb el director i a l'hora que es pacti, doncs estarà el nen o la nena preparant doncs, per marxar i es pactarà a quina hora tot. Val? No poden portar telèfons mòbils, ni càmeres de fotos, ni consoles de videojocs. Val? Nosaltres us facilitarem el telèfon de feina del director de les colònies. Per tant, si necessiteu contactar amb la colònia per una cosa important, el podreu trucar. També us facilitarem el telèfon de la casa de colònies, perquè de vegades no ho sé, doncs no pot haver-hi cobertura i és una cosa realment important doncs que també podeu contactar. I llavors, hi ha un dia que els vostres fills, si volen, us poden trucar. Val? Quan us diran quin dia truquen? Doncs en el moment en què els deixeu de colònies, el director o la directora us dirà començarem les trucades a partir del dimecres. I pot ser que toca dimecres o toca dijous. Penseu que continuem fent activitats. Llavors, aquestes trucades es fan amb el mòbil del director i doncs, si estem anant a la hípica, doncs el vostre fill o filla el que voldrà fer és hípica. Per tant, a la tarda, tota la tarda, no podem fer trucades. Ho farem doncs, a l'estona del temps lliure després de dinar, mentre estem fent les dutxes o just abans de començar el joc de nit. Vale? Llavors, càmeres de fotos tampoc se'n poden portar. Nosaltres, al llarg de les colònies, el director anirà penjant fotografies que podreu veure en l'espai a la web, en l'espai famílies, us donarem un usuari i una contrasenya i vosaltres podeu accedir a la vostra colònia i anar descarregant i anar veient les fotografies de la vostra colònia. Val?
Què passa si trobem algun telèfon mòbil? Doncs li demanarem, si us plau, que ens ensenyi les últimes fotografies, perquè els drets d'imatge els heu cedit a la Fundació Pere Tarrés i, per tant, no haurien d'haver-hi fotografies amb mòbils de nens. Li demanarem llavors que les esborri, si us plau, i que apagui el telèfon mòbil i l'últim dia doncs, li tornarem. Penseu que hi ha nens o famílies que ho compleixen. I llavors, quan et trobes en què uns ho estan complint i els altres no, doncs, bueno, genera doncs, petits conflictes. Va? Llavors, si us plau, us demano que, ja que us, o sigui, us donem el telèfon mòbil del director, el telèfon de la Casa de Colònies, que si vosaltres necessiteu contactar, ho podeu fer, que ells, a més, hi ha un dia que us truquen. I si passa alguna cosa, si hem de portar el vostre fill al metge, Si no està bé a la colònia, us truquem, us avisem, us informem de tot. Val? Llavors, si us plau, que no el portin. Les targetes sanitàries, val? També recordar-vos que es recullen el primer dia, juntament amb la declaració responsable. Val? En principi, la idea és que us enviarem aquest paper, la declaració responsable, la setmana abans de començar les colònies, perquè ens el porteu ja signat i omplert doncs, en començar l'activitat. Si prenen algun medicament, cal que el portin en una bossa amb el nom i cognoms del vostre fill i que ens hagueu omplert l'autorització de presa de medicació. D'aquesta manera, doncs, el director o el monitor encarregat doncs, seguirà les pautes que ens hagueu marcat. Val? Això és sobretot per les colònies de principis de juliol. Bueno, nosaltres som una entitat molt gran i els mitjans de comunicació de vegades ens demanen doncs, i ara que comencen les colònies, aviam si podem gravar o fer una entrevista de la ràdio, vull dir, no té per què ser la televisió o d'un diari. Llavors, això ho sabem en poc temps d'antelació, però sempre us intentem avisar, val? Perquè tot i que ens heu donat l'autorització de drets d'imatge, sempre pot haver-hi algú que digui jo no vull que el meu fill surti aquí o allà i llavors doncs, no surti i ja està. Val? Normalment això ho sabem abans de que comencin les colònies i llavors en el moment d'entrar a la colònia us ho diem. Val, aquí us deixem el... Bueno, s'haurà el torn de preguntes, ara contestarem, val? Però per si de cas us deixem el telèfon de la Fundació, el mail de Colònies, que aquí si algú, doncs això, no? Volgués la reunió en castellà, doncs seria aquí el mail on hauria d'enviar-ho, si us plau. I després us posem la web on hi ha l'espai Famílies, perquè pugueu anar veient això que us deia de les fotografies. Penseu també que ho deixem penjat fins passant l'estiu, ben bé fins a finals de setembre o octubre. Per tant, si no descarregueu les fotografies en el moment, tranquils que tindreu temps. Val? Aquest usuari i contrasenya, en el portal on heu fet la inscripció, també el veureu. D'acord? Tot i que nosaltres us ho donarem, però allà és un bon lloc on si... Ai, me n'he oblidat! Doncs entro al portal on vaig fer la inscripció i allà veureu l'usuari i contrasenya. Val? I després també, el primer dia, el director de la colònia, si voleu saber, doncs us podrà dir quin és el grup de convivència del vostre fill i el que us deia, que us facilitarà doncs, a partir de quin dia, més o menys quin dia, doncs us trucarà. De vegades les famílies ens diuen ai, és que estem separats, pot trucar el papa i la mama? Sí, val? Cap problema. No hi ha problema amb això. Si vols fer preguntes. Que ens vegi tothom. Us expliquem com funciona el tema de les preguntes. Val? A la part baixa de la vostra pantalla hi teniu un botó que hi diu levantar la mano. Quan ho hagueu fet, nosaltres veurem que heu aixecat la mà. De fet, ara hi ha quatre persones que ho han fet. Us donarem accés a poder parlar, us ho direm,
ja s'està animant ja. I aleshores heu d'obrir el vostre micròfon, molt important, i us sentirà tothom. Val? Per tant, tinguem en compte això. El que demanem és que les preguntes les formuleu d'interès general, perquè entenem que són preguntes que puguin interessar a tothom. Qüestions més concretes, etc. Es pot utilitzar el mail de Colònies. Sí, qüestions més concretes es pot utilitzar el correu electrònic de Colònies, que hem estat repetint, colònies@pereterres.org, i en allà doncs, anirem atenent les preguntes. Perdó, una cosa. Llavors, és important que ens poseu en l'email el nom i cognom del vostre fill o filla i a quina activitat està inscrit. Perquè així ens resulta més fàcil doncs, poder-vos donar resposta. Doncs comencem, us llegirem l'usuari amb què us heu registrat. Hi ha una persona que es diu Maeva, que té la mà aixecada, i donem accés a parlar. S'ha d'obrir el micròfon, encara el té tancat. Maeva, quan vulguis, pots intervenir. Anem avançant. Ara fem a MJ Pujol. Li hem sol·licitat permís per parlar. Us heu d'engegar el micròfon, recordeu. I si no, baixeu la mà, si no és el cas. MJ Pujol, no? Doncs passem a Marta Nieto. Marta Nieto. D'acord, doncs anem a Miquel Urpí. Miquel Urpí, pots... Em sentiu ara? Ara sí, Marta Nieto. Hola? Sí, un moment, Miquel Urpí, un moment, sí. Està parlant Marta Nieto. Perfecte. Disculpeu, eh? Mira, si porten sac de dormir, han de portar coixinera millor, a part del sac de dormir? Sí, i el llençol de sota. Si porten sac de dormir, recomanem que portin el llençol de sota i que portin la funda de la coixinera. I si no porten sac, doncs que poden portar el joc sencer de llençols. Val. I després, amb les colònies de cuina, el que no m'ha quedat gaire clar és, fan cuina tradicional, això, per aprendre a cuinar? Pot haver-hi algun dia que facin algun plat així més tradicional, però la idea és que facin alguna cosa així com els trampantojos, saps? Aquelles coses que sembla que és una cosa, però quan tu fiques a la boca és una altra, doncs fem coses així una mica més originals que surten del quotidià. Però sí que poden aprendre tècniques que sí que són tradicionals, que els pot servir per preparar qualsevol altre plat. I aquestes colònies fan excursió o no fan excursió? No, aquestes són a la conreria i no tenen excursió així llarga. D'acord, gràcies. Molt bé, ara sí que té la paraula Miquel Urpí. Vale, se'm sent? Sí, se't sent, endavant. Vale, el tema de medicació, si saben d'una medicació per si de cas, en una situació concreta d'asma o de més, què més he de portar? Una autorització? Mira, no ho he sentit molt bé. Val, en el portal hi ha un full d'autorització de presa de medicacions i bueno, encara que sigui el per si de cas, ens l'heu d'omplir i en el cas dels nens que han d'anar amb el Ventolin, us recomanem, sisplau, que en porteu dos, perquè el nen en pugui portar un a sobre, però el director que en pugui tenir un altre, per si el perder, se li caigués o el que sigui. Val? I llavors, hi ha un lloc on podeu escriure'ns, quan dieu per si de cas, doncs, en quins casos caldria donar-li. Vale. I aquesta autorització, és a dir, l'omplo jo o hi ha d'haver algun paper mèdic? No, la pots omplir tu i la signes tu. Ah, no cal que vagi al pediatre? No. Tinc una altra pregunta. Vinga. Heu dit que hi ha socorrista amb una piscina gran, però en general, si no fa no sé quines mides, suposo que no és obligat o alguna cosa així? Pot ser? Exacte, no és obligat, el que passa és que estaran sempre el director i tots els monitors. Els monitors, òbviament, tenen formació en temes de primers auxilis i socorrista. D'acord.
Dos preguntes hiperràpides. Si creieu que no són d'interès general, doncs ja escriuré. Sabeu si a Ípica el tant per cent més gran d'inscrits és nenes que nens? O té alguna esperança el meu fill? Diria que hi ha més nenes que nens. Però és que ara mateix no són tant per cent, eh? A quina colònia va? Ípica, Ípica. Ípica, perquè no hem arribat a un altre... Vull dir, sincerament, ha sigut allò decisió d'última hora. I ens ho permet i t'ho mirarem. Sí. Vale, molt bé. Doncs d'acord, ja està. L'altre és massa local. Ja I tot el tema de les piscines, el decret de lleure permet als monitors que tenen una certa formació fer la vigilància de piscines encara no siguin socorristes, perquè és impossible tenir socorristes de totes les piscines de totes les cases de colònies de Catalunya, perquè algunes són molt petites i estan en situacions molt llunyanes. I, per tant, doncs, la campanya d'estiu, diguéssim que els monitors poden fer aquesta vigilància a la piscina, al igual que també podem fer les activitats esportives de la BTT, per exemple. Que no cal un tècnic especialista, sinó que ha de ser un monitor doncs, que tingui una formació i un aprenentatge d'aquella BTT. Vale, per tant, si tinc preguntes a partir d'aquí més locals, a l'adreça aquesta, colònies@peratarres? Sí, correcte. Vale. No sé si em sabré silenciar, si no m'ho feu vosaltres. No, fem-ho nosaltres. Gràcies, vale. Miquel. Merci. Doneu la paraula al Ferran Martí. Ferran, engega't el micròfon i pots parlar. Hola, bona tarda i moltes gràcies per la reunió. No, jo només volia fer dues preguntes. Una, si sabeu o coneixeu el nombre total de nens o nenes que hi ha inscrits a les colònies de Vall, i si hi ha suficient nombre de nens o nenes a totes les franges d'edat, perquè a vegades, segons a quines edats, no hi ha suficients nens d'aquella edat i llavors es barregen amb nens més grans. Hi ha dos torns de Vall, ara mateix. Del primer volia, em referia al del 4 al 10. Ara mateix no t'ho sabria dir. O sigui, hi ha nens de tots els torns, eh? O sigui, hi ha, vull dir que... Hi ha inscrits a tots dos torns. No sé dir-te si hi ha... Sé que hi ha més nenes. Però el total, més o menys, no el nombre concret, sinó estem parlant de 60 nens... No. En aquestes edats de Vall estem rondant els 30. Vale. I si hi ha suficient nombre de nens o nenes a totes les franges? Això és el que no et sé dir ara. Vale. Vale, doncs... Totes les no, evidentment. Doncs us faré un correu. Moltes gràcies per la reunió. Sí, diria, gràcies, Ferran. Diria en general que no, ara mateix no tenim al davant i no podríem dedicar-nos a dir totes les tandes i nens i composició. Si la pregunta respon a una inquietud fonamentada, sí que us agrairem que ens feu un correu i ens... especialment la inquietud, no? Doncs em preocupa perquè el meu fill té alguna dificultat de relació amb no sé qui o amb no sé quina franja d'edat. Si és pel pur curiositat de veure quan són, us remeto el comentari del Pere. Estem molt contents perquè ens heu fet confiança i us ho hem d'agrair. Les colònies estan plenes, les tandes estan plenes i les fotos que veureu faran goig perquè hi ha diversitat d'infants, de nens i nenes i amb això estem doncs, també molt, molt contents. De fet, si mireu ara mateix el nostre web, veureu que n'hi ha moltes de tancades, no perquè les hem hagut de suspendre, sinó perquè veritablement doncs estan bé d'ocupació. Donem la paraula a la Natàlia no pronunciaré el cognom. Cartatent, sembla un nom anglosaxó. Si es pot obrir el micròfon, endavant, Natàlia. Hola. Hola, bona tarda. ¿Me oyes? Sí, te escuché. Que mi hija tiene alergia al huevo y yo tengo para todos documentos del doctor. ¿Cuándo tengo que entregar esto para que saben en la cuina que tiene es que...? Cuando rellenaste la ficha de salud, sí. Supongo que lo pusiste, ¿no? Mi hija tiene alergia al huevo. Vale. Sí. Toda esta información que nos facilitáis en la ficha de salud, eso lo pasamos a, si son alergias alimentarias, pues lo pasamos a cocina. El director de la actividad también lo tiene, por lo tanto está todo más que controlado. Si tú lo que te refieres es que me quieres pasar algo más específico... No, documento de doctora dice que en caso de ingerir huevo tiene que tomar polaramina, todo esto, ¿a quién tengo que dar?
Vale, pues esto lo puedes mandar en el correo de colonias@peratarres.org y sí. Me pones el nombre y apellidos de tu hija y a qué colonia está inscrita. Y yo se lo hago llegar al director. Sí, es como escanear del doctor, ¿no? El papel sí, del sí, doctor. Sí, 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 exacto, sí. Otra pregunta, que ella va a Mallorca y yo no he entendido. ¿Van a dormir fuera de colonias un día, una noche en saco de dormir? ¿Mallorca? ¿No? ¿Estamos hablando de Mallorca? Sí. Sí. No, Mallorca duermen todos los días en la casa de colonias. Y hay que llevar... Lo que pasa es que el día que van en el barco, la primera noche... Sí. Sí. ¿Vale? Sí que dormimos tenemos reservadas butacas, ¿vale? Sí. Y allí solo, lo que recomiendo es que lleven ropa de abrigo, que en verano van con pantalón corto, con camiseta, sí. No, cuidado porque en alta mar hace frío, ¿vale? Sí, entonces, yo he entendido, esto he entendido, pero... Sí, esto yo he entendido, pero no, hasta ahora no he entendido si tiene que llevar en Mallorca saco de dormir o no. No hace falta, puede llevar las sábanas, el juego entero de sábanas. De acuerdo. Y para el barco, butaca, algo como de abrigarse y ya está, ¿no? Sí, exacto, ya está. Sí, y tienen que llevar, en Mallorca tienen que llevar la cena del primer día, ¿vale? Sí, esto ya sí, esto he visto, sí. Muy bien. Vale, gracias. Perfecto, muchas gracias. Donem la paraula, vaja, a la María José. Endavant, María José, pots obrir el micròfon? María José. Heu d'obrir el micròfon, que el teniu situat a la part de sota de la pantalla. Bé, doncs, donem la paraula. Endavant, endavant. Bueno, quería hacer una pregunta para saber si todo el equipo, es decir, los monitores, director, etcétera, están vacunados. No, las vacunaciones, como bueno, ya sabes, siguen un estricto orden de edad y puede pasar que en algún caso algún monitor esté vacunado, pero vamos, acostumbran a ser jóvenes y no lo estarán. De hecho, no es posible vacunarse, sí. Hay que seguir la pauta de vacunación que marca el gobierno o que marca este caso. No es como los profesores, entonces. No. Tienen una prioridad para vacunar. Puede haber monitores que sean profesores y estén vacunados. Sí. Pero vale. Si no son profesores, no lo estarán hasta que les llegue su franja de edad. Vale, gracias. Otra pregunta. He entendido que es un monitor que hace la comida. Me extraña mucho, he entendido mal. ¿Esto en los campamentos? ¿Estás hablando? Sí, solamente esto en dos actividades que se realizan en la Pobla de Lillet y que son los campamentos. Nosotros utilizamos el lenguaje, hablamos de campamentos para los que duermen en tiendas de campaña, en un terreno, etcétera, y colonias en instalación y con cocinas propias. Sí, además en campamentos hemos dicho que normalmente lo hacen los niños, pero los participantes... Pero el verano pasado y este verano, por la normativa COVID, pues no pueden hacerlo varias personas, con lo cual lo tiene que hacerlo un solo monitor de intendencia. De acuerdo, muchísimas gracias. Damos la palabra a Laura CM. Laura CM, hauries d'obrir-te el micròfon. Hola, bona tarda. Hola. A veure, jo, la meva pregunta seria si el nen pren algun tipus de medicament alternatiu, tipus flors de Bach o homeopatia, necessiteu també que s'ompli... També, sisplau, sí. Sí? Sí, vale. sí, també, perquè, vull dir, i això és important. Això és homeopatia, són flors de Bach, però, per exemple, amb els adolescents, ibuprofenes, paracetamol, sisplau, no em poseu a les motxilles dels nens o nenes. Perquè pot passar que una digui, ai, tinc mal de cap, tinc mal de panxa, i l'altra li digui, però jo quan tinc això em prenc aquesta pastilla i se'm passa. Que s'ho prengui i pot passar que sigui al·lèrgica o que no, però llavors no se'm passa, li digui al monitor la porta al cap i en recepta no sé què, i bueno, que l'estem sobremedicant. Per tant, els medicaments, sisplau, sempre els ha de custodiar l'equip de monitors. Val? I llavors una altra pregunta.
En el cas de que els pares no el puguem venir a recollir i el reculli una persona que no sigui el pare o la mare, s'ha de fer algun tipus d'autorització? Sí, en el portal on heu fet l'inscripció hi ha un paper que diu autorització de recollida puntual i en allà podeu autoritzar, ens heu de posar el DNI de la persona que el vindrà a buscar i el nom i signar-ho. Perfecte, doncs ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Us animem en general, perquè hem vist algunes preguntes sobre el tema de documents, que mireu bé el portal. Hi ha moltes pestanyes al portal, teniu aquesta d'autorització de medicaments, una de documentació. En la pestanya de documentació, per exemple, apareix les fitxes on hi ha pràcticament el contingut de la reunió d'avui. Per tant, us animem a que això ho consulteu, si és que no ho heu fet encara, que segur que sí, ja. Donem la paraula a l'Helena Leal. Endavant, Helena. Helena. Val. Ara, és que no trobava com obrir el micro, perdoneu. Perfecte. A veure, la meva pregunta, en qüestió de medicacions, s'ha de portar la recepta mèdica? No cal. Val. Això per una banda. I d'altra banda, les colònies d'anglès, sí. S'ha de tenir també per part del nen un nivell advanced? No, evidentment val. Que no. Val, m'he espantat així una mica. I d'altra banda... Per aprendre bé l'anglès és important que qui t'estigui parlant doncs, el domini i que si tu ho intentes, doncs que et corregeixi i et digui, no, mira, això m'ho sí. Va dir d'aquesta manera, saps? No, d'això n'estic totalment d'acord. I després, una altra banda, com que faran activitats aquàtiques i de més, de banda, si l'infant té pors o d'allò, suposo no que l'animarem. No l'obligarem. El que passa però, és que... Però l'animareu. Sí, això sí, però d'animar a obligar no passarem, eh? O sigui, el podem animar, vinga, va, home, que no passa res, que vull dir, estem fent les activitats nàutiques amb els monitors experts en nàutica i, a més, s'hi sumen els monitors de la Fundació, val? Penso que en el cas de les nàutiques hi ha unes activitats que són compartides, eh? El callac és de dos. Sí. Per tant, el seu millor amic s'anima a fer-ho. O amb un monitor, per exemple. I els pàdels, doncs, a vegades hi ha més una persona a sobre. Per tant, és fàcil que ho acabi fent encara que potser primer no vulgui i després s'anigui. Però el que passa, el que sí que és important és que tinguem l'autorització per realitzar l'esport signada, perquè si no la tenim signada, encara que en l'últim moment digui ai, sí que ho vull fer, llavors no li podrem permetre. No, ho teniu tot signat. L'únic que, com que ja ens coneixem, i som una mica puregues, doncs, bueno, que a mi m'agradaria que l'animéssiu i no obligar, com tu dius, però, bueno, que de vegades necessitem una empenta, no? Molt bé. Simplement, sí. Pensa que anirem sempre amb el xaleco salvavides, eh? És a dir, que tampoc ha de patir. Home, no, clar, evidentment. I tampoc anem a alta mar, eh? Estem parlant sempre de molt proper a la línia de platja. Sí, sí, sí. I, a més, amb servei de monitors al voltant, que vigilen. Sí, per això, que o sigui que a més, això li pot donar tota la tranquil·litat que necessiti. I confio molt en vosaltres, o sigui que jo estic totalment tranquil·la, però que... Del tema de la recepta que has dit, no cal la recepta, però sí que cal que ens apuntis bé la dosificació en el full d'administració de medicaments, eh? Sí, no, de fet... la recepta o ens poses bé la dosificació? Bueno, la dosificació que adjunto, de fet, és la dosificació de la metgessa. D'acord. Val? Intentarem ser més àgils al respondre. Gràcies. Donem la paraula ara a la Laura CM. La Laura ja ho he fet abans. Bé, també, Glòria. Perdó. És que si penseu i ho domineu, baixeu la mà. La Glòria Canyet. Endavant, Glòria. Diuen que sembla un presentador de bingo amb aquesta manera. Hola, bona tarda. Bona tarda. No sé si me sentiu. Sí, ens sentim. Gràcies per la reunió, primer de tot. I el que us volia demanar, doncs mira, un parell de coses. El meu fill va al taller de cuina i bueno, ha de prendre una medicació al matí i bàsicament és despistat. Llavors...
això, a part de que ho apunti... La medicació, com que ens ho deixareu en l'equip de monitors... Sí, és només perquè si és per ell no se la prendrà, saps? Per despiste. Llavors però és per... ell no l'ha de tenir. L'ha de tenir l'equip de monitors. Exacte, i llavors ens hauràs posat tu a tal hora, a les 9 del matí, se la prendrà o abans de ja muntar. Ja li donaran, llavors, eh? Mirem cap allà i li direm, té, vinga, pren-te la pastilla. Tots els medicaments estaran pautats per l'equip. És a dir, cap participant hauria de prendre la medicació sense que el monitor ho sàpiga. No, val, perfecte. No, només és per això, perquè ja té 15 anys i a casa doncs, jo li deixo dins del bol dels cereals no, normal, la pren, però si no n'hi veu el pot, saps? Sí. Com el TDAH, vull dir, passa això. Però bueno, a part d'això... Deies dues coses. Sí, res, una coseta més només, que a mi sí que me sortia com que a dins d'això en sis de cuina hi havia un dia que feien esports de... D'aventura. Sí que hi és, eh? Ah, val. És que sí. Abans li entès com que no. I, Era una pregunta que anava de Port Aventura, crec. Sí, algú que preguntava. Jo crec que sí, s'ha preguntat si s'anava d'excursió. Exacte, si feia una excursió llarga. D'excursió no, però sí que hi ha activitat d'aventura. Hi ha un dia que sí que es pot fer el de les bicicletes o es pot fer el del tir a l'arc. Exacte. I, bueno, i pot ser opcional, no? Perquè ell, si li ve de gust, farà, però no és gaire. El que no vol fer no ho acaba fent. No el forcem en cap cas. Vull dir que jo vaig escriure un paper com de lo que no, però és igual, ell el que li vindrà bé després ja ho farà i ja està. Exacte. Val? Vull dir que en el meu cas, bueno, ja ho apuntaré, que no li prohibeixo pas fer cap esport, només és ell que d'entrada no li ve de gust i quan hi sigui poder sí, no? Ja veuràs que l'autorització té un requadre amb una creu que posant-lo ja autoritzes tots els esports que hi ha a la llista. Ah, d'acord. I si no omples aquesta creu, has d'anar apuntant cada un que autoritzes. Val, doncs ja la tornaré a enviar ben feta. La fórmula més fàcil, si no n'hi ha cap que consideris que no ha de fer, és que posis la creu d'autoritzar-los tots i així ja facilites a l'equip tota la feina. I en tot cas, l'opció de que el participant no ho acabi fent, si en aquell moment li fa cosa, té por, no en té ganes, etc. No passa res. Els monitors, entre animar-los i entendre les inquietuds, trobaran la millor opció en aquest moment. I tant, cap problema per això. Vull dir, és molt esportista, però... L'última cosa. Aquestes 12 persones que estan en el grup de cuina, sí? 12 persones? No sé per què ho dieu, 12 persones? Bueno, a les colònies de cuina em sembla que són 12, 14. Això és el subgrup. El subgrup de convivència poden ser de fins a 14, però la colònia és de bastants més nens. Val. I el que me demana el meu fill és si coneixerà altres nens o només aquests 12. No. Ens podrem agrupar fins a 30, és a dir, podrem dormir amb la convivència i a les nits farem jocs de nit amb els altres i les estones lliures també. Tot el que sigui a l'aire lliure, seran grups més grans. Doncs això és el que li interessava a ell. Ja no us robo més temps. Moltes gràcies. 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 Damià. Donem la paraula al Damià. Endavant, Damià. Sí, hauríem d'anar a Gils, el Damià. No sé si s'obre el micròfon. Passa l'Anna. Demanem a l'Anna. Hi ha una Anna. Us podeu obrir el micròfon. Hola, bona Anna. Tarda. Em sentiu? Sí, em sentim. Sí? Ah, perfecte, mira. Endavant, Anna. Endavant. Anna, no et sentim, eh? Si tens el micròfon obert. En tot cas... Ara sí? Sí. Ah, val, perfecte. Doncs que la meva filla va a Mallorca, és d'edat ja gran, de les últimes, i ella és vegetariana. Em sembla que ho hem posat a la fitxa, però no sé, igualment volia preguntar si això està contemplat. Sí. Sí. No hi ha problema, no? No hi ha cap problema. Bueno, és que quan heu parlat dels menjars, dels àpats, doncs... Estem parlant de les al·lèrgies, però que si ens poseu doncs, que això que són vegetarians, doncs, ho tenim en compte també. Val. Doncs ja està, només era això, eh? Moltes gràcies. Adaptem els menús a totes aquestes necessitats. El que es visa en la presentació és un estàndard. Sí, el que passa que, bueno, que a vegades això, el vegetarià, com que, bueno, a més ella també és
bueno, és ovolàcteo, o sigui, pot prendre ou i pot prendre llet, llavors això et dona més màgia. Sí, una mica més, sí, sí. Si són vegans, també ho fem, i si no mengen carn, també ho fem, és a dir, que ens ha totes les necessitats. Val, val, doncs ja està, només això, moltes gràcies. Molt bé, donem la paraula a la Mireia. Mireia, endavant. Hola, em sentiu? Sí, sí. Bona tarda i gràcies també per la reunió. Seré ràpida. A les lliteres s'omplen totes les habitacions? És que no ho he entès gaire bé. Si s'omplien totes les lliteres o en deixeu alguna de buida? La normativa d'aquest estiu ens permetrà obrir totes les lliteres. Llavors el que farem serà respectar la distància de seguretat del metro i mig entre caps. Va. Això ho farem bàsicament capicuant els coixins entre la llitera de dalt i la llitera de baix. Si en alguna habitació no es complís el contacte entre els dos llits no es poguessin mantenir aquest metro i mig, doncs podria ser que aquell llit no s'habilités. Però l'autorització ara mateix del protocol actual ens permet ja plenament l'aforament. Val, perfecte. Podran triar llitera? Perquè ma filla a vegades s'aixeca dormint. No ho vaig posar, crec que no ho vaig, o no ho sé, no sé si ho vaig posar a l'hora d'inscriure. Això, però... si està posat en la fitxa, estupendo. Si no, a l'hora d'entrar a la colònia, estaria bé que ho comentessis al director, val? Perquè ho tinguem en compte. D'acord, doncs així ho faré. Després, seré breu, amb el tema medicaments, ja sé que són molt pesadets els pares i mares amb això, però jo us havia comentat, en el cas de que se'ls hagi de donar, jo què sé, esporàdicament un Dalsy, una piretal de forma puntual, us he de posar també l'autorització de medicaments i així sí. Genèric? Sí, sí. A veure, en la fitxa de salut, si us fixeu, al final de tot us pregunta podem donar-li per l'acetamol o ibuprofen o... És per això, per casos val. Esporàdics. Val? El que passa val. És que així, amb nens tan petits, o sigui, que encara estan prenent, ja ho diré, sí. El Dalsy o la piretal, llavors sí que seria convenient que ens diguessis si se li ha de donar la dosi. D'acord. Vale? Vale. Igualment, aquestes coses penseu que no ens dedicarem a donar-ho, encara que ens l'hagueu posat, sí, li pots donar un paracetamol, no li donarem perquè sí. Val? No, sí, us trucarem i us direm, ei, que mira, que s'està queixant de mal de panxa, no sé què, provem i si d'aquí 6 hores continua, doncs anirem al metge i et trucarem i t'informarem de com avança la cosa. Vale, perfecte. I l'última cosa, no rentareu les tovalloles en tota la setmana, les de la dutxa? En principi no. Per això demanem que hi hagi tovallola de dutxa i tovallola de platja. O de, vale, sí, de piscina. De piscina, no? L'estiu s'aixuguen bé a l'estiu i, per tant, entenem que no és, que és una manera de lleugerir l'equipatge. Okay. No, ho dic per la cura que tenen, la poca cura que tenen els crios de naturalesa amb les tovalloles que toquen el cos al final. Amb la piscina vas amb el banyador i mira, fas de més i de menys, però la de la dutxa, que és més íntima, no? Que allò que cau per terra, li trepitja el company o ells mateixos i no ho sé. Vale. Bueno, doncs, si no tenim... Sobre l'higiene, té aquesta funció també de vigilar aquests espais, perquè els tenim, els lavabos també, no, diguéssim, estan aforats, diguéssim, si només hi ha dues dutxes, només entren dues persones. És a dir, no és com abans, que estaven tots allà dintre el lavabo. I, per tant, ja es vigilarà que cadascú tingui la seva tovallola i que la deixi en un lloc endreçat. És a dir, això forma part de fer els monitors, que els nanos siguin endreçats dins de l'habitació. Vale, molt bé. Doncs moltes gràcies. No us prenc més temps. Molt bé. Gràcies a tots tres. Donem la paraula a la Montse Miranda. Endavant, Montse. Hola, bona tarda. Que em sentiu? Sí, et sentim. Una pregunta molt ràpida que no m'ha quedat clar. Quan heu dit que els nens que estan a casa de colònies, heu dit que havien de portar una bossa de roba i un drap de cuina per tenir-lo allí? No. Ho entes bé? No. La bossa de roba és per anar posant la roba bruta, la mesura que van passant els dies. I el drap de cuina només el demanem pels nanos que participen en el campament. És perquè l'han de fer servir per netejar els seus estris, la seva carmanyola i el seu plat i got. Clar, campament ho trobava normal, però és que m'he liat jo sola i he entès que a casa de colònies també. Però vale, només era aquest el dubte. Moltes gràcies, A tu, Montse. Vale, doncs donem la paraula a M. L. Sánchez.
Endavant, M.L. Sánchez. Si no, anem a S.P.G.X.S. Martínez. Sí, endavant. Sí, hola, bona tarda. Mira, un dubte que tinc de lo que heu explicat del tema dels mòbils. La meva filla anirà a Mallorca. El mòbil, a veure, queda clar que per temes d'imatges que no podem fer fotos i això molt bé, però si ens hem de comunicar o si, per exemple, temes de WhatsApps, podrà tenir el mòbil amb ella? No el podrà posar. No, hauria, o sigui, si tu necessites contactar amb la teva filla per alguna cosa urgent, us facilitarem el telèfon mòbil del director. Però anar enviant-se WhatsApp, és que saps què passa? Que no se'ls enviarà només amb tu, sinó que ho farà amb tothom i no estarà a la colònia en situ. I llavors, o sigui, sí que potser la teva filla només l'utilitzaria doncs, per WhatsAppejar amb tu, però vull dir, sí, d'altres doncs, faran fotos que no toquen o... Llavors la recomanació és que no el porti, no? La recomanació i la norma és que no. Sí. Vale, d'acord. Molt bé. Gràcies. Donem la paraula a la Carol Martí, si us plau. Carol Martí Prats. Hola, bona nit. Perdoneu, és que jo he tingut que entrar tard i les meves filles van a Calafell. Hola? Sí, sí, sí. Sí. Del 18 al 23. I aleshores no sé si enviareu la informació de lo que han de portar o si em podeu fer una mica. Sí, perdó. Local, quan heu fet la inscripció, sí? Hi ha una fitxa de l'activitat. Sí. Allà posa el que cal portar, l'hora d'entrada, l'hora en què s'acaba l'activitat, ho teniu tot. Si trobessis a faltar alguna cosa, ens pots enviar un e-mail a colonias@peratorres.org, indiques el nom de les teves filles i l'activitat en què estan apuntades i et donaríem resposta. Val. Més carrera per si m'havia perdut alguna cosa rellevant d'això concret, de Calafell, justament. No m'he entrat al torn a torn, sinó que hem fet un genèric de tots, de les informacions comunes i requisits. I recordeu que la reunió la penjarem a la pàgina web, al menú Espai Famílies. Allà hi trobareu accés al vídeo, veurem si és un format YouTube i el penjarem allà, de manera que ens podreu veure tantes vegades com vulgueu. Molt bé, moltes gràcies per tot. Gràcies. A vosaltres. La Sandra. Sandra, endavant. Hola, bones, em sentiu? Sí. Vale, que bé. Dos preguntes molt, molt ràpides. Jo també he arribat tard a la reunió. Una és, els llits tenen coixinet o l'han de portar a casa? El coixí hi és. Sí, hi és coixí. Només hem de portar la funda. La funda, vale. La segona, les nenes, la meva filla va cuina, les nenes dormen totes juntes, aquí he arribat, però les barres, és a dir, dormiran per edats o dormiran totes juntes? No, fem habitacions separant nens de nenes i tenim en compte les edats i tenim en compte també el que ens hagueu apuntat de si venen amb alguna amiga o això. Intentem tenir-ho tot en compte. Moltes gràcies, felicitats, gràcies. Molt bé. Doncs donem la paraula a la Núria. Núria, endavant. Si la Núria no s'obre, anem a la Corina Cinto. Corina Cinto. Hola. Hola, buenas tardes. La Núria ha aixecat la mà. Un momentet, Corina, un momentet. Endavant, Núria. Hola, bona tarda. Mira, era per fer un parell de preguntes només. Les mascaretes, quantes n'han de portar per una setmana? Si no portem mascareta reutilitzable, doncs compteu dues per dia. Si són mascaretes quirúrgiques, dues per dia. Vale. I, perdoneu, és que soc nova aquí, és el primer any que l'apunto. Les cases de colònies de les tecnològiques, on és? La Conreria, està a Tiana. Sobre Badalona, dalt de tot el coll. A la Serra de Marina. Vale.
Moltes gràcies. A la Badalona, Mollet, a dalt de tot, al parc de Santa Maria. Vale, i si se li té enquest alguna mascareta? O... No passa res, nosaltres a la casa. Nosaltres en tindrem, no de patir això. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. Endavant, Corina. Hola, buenas tardes. ¿Se me escucha, sí? Sí, perfecto. Mira, quería preguntar, ¿las niñas duermen juntas con los niños? No. Separamos niños de niñas y tenemos en cuenta la edad para hacer las habitaciones. Vale, otra pregunta era que la mía va a la colonia, a la sala, al pueblo de Lillet. Sí. ¿Y cuántas noches duermen afuera, entendido, no? Una noche, sí. Sí, y solo usarán la esterilla y el saco de dormir, ¿no? Le hace exacto falta para esta noche. Sí. Y ropa. Y bueno, y entonces cuando nos vamos a dormir fuera, pues les pedimos que se lleven ropa así un poco más de abrigo. De acuerdo. ¿Y qué quieren? Cuando ponen la lista de la ropa, pone calcetines de deporte, ¿hay que traerlas más largos o no entiendo? No, que pongáis algún par que sea un poco más gordo y ya está. No, nada más, Nada especial. Sí. Vale, sí. Ya está, muchas gracias. Gracias. Simón Ferguson, endavant, si us podeu engegar el micròfon. Hola, volíem preguntar, a la casa de la Ruca, a la piscina, està prohibit tirar-se de bomba? No, prohibit. No és que estigui prohibit, però a les piscines d'ús públic, quan és en grup, normalment es demana que no es facin llançaments amb bomba perquè es pot tirar sobre una altra persona. És a dir, és un tema de normativa de piscines. No és que estigui prohibit, però el socorrista o el vigilant de la piscina, si es decideixen tirar amb bomba, ha de vigilar-ho molt bé. A vegades es fa allò que es tiren tots de cop per fer una fotografia, per exemple. Però de forma general, estar-se la gent tirant-se amb bomba quan estan els altres banyistes a dintre, doncs corre un perill. Gràcies. Molt bé. Doncs donem la paraula a la Cris. Cris, endavant. Hola. Hola. Bona tarda. Mira, tinc un parell de preguntes. Una és específica de la llista de material de les colònies de la Ruca, però pot ser que sigui amb altres hi hagi el mateix. Posa calçat còmode per caminar i sabates esportives. Jo he entès que dèieu que bambes serveix com a calçat de caminar. Sí, amb un parell n'hi ha prou. Sí, perfectament, més esportives i ja està. I no han de portar sabates de recanvi per si plou o el que sigui. En principi no, però bueno, no està mai gaire. En canvi, amb la Ruca ja fang, eh? I a la Ruca sí? Els tenen fang. Sí, jo em posaria dues. Llavors potser millor dos parells de sabates tapades. Sí, perquè igual fa una excursió i travessem algun camí enfangat i se li enfanguen, i llavors fins que no les té seques l'endemà, doncs es pugui posar les altres. Val, doncs llavors en posem dues. Però al final poden ser bambes totes dues, sí, no? Sí, esportives normals com les que porta a l'escola. Molt bé. Però que no siguin aquelles bambes de tela, que siguin esportives, una mica ja, de sol. Ja, sí, de resistents. Sí. I l'altre és el dels llençols, que heu dit que pot ser sac de dormir o llençols. Si posem llençols, a les cases de colònies hi ha mantes, per sí, si fa fred? Sí. O sigui, podem escollir les dues opcions, però si posem només llençol, ells es podran tapar amb alguna cosa. Sí, però no passarà la ruta, no tindrà fred. A la ruta. No tindran fred. No, l'habitació no. Fora potser pot tenir una mica de fresca, però l'habitació amb tots els nens dormint no. D'acord, doncs era això. Moltes gràcies. A vosaltres. Adéu. Elisabet García, endavant. Hola, bona tarda. Hola. Jo tinc dues preguntes. Una és que els que fan l'activitat de multiesport i nàutic que van a Port Aventura, a partir de quina edat els deixeu anar sols per Port Aventura? I l'altra és que els nens o nois o noies que tenen diabetes, com tracteu el tema? A veure, a PortAventura, en principi, que els deixem anar així, que no és tota l'estona, és una estona, acostuma a ser la tarda, és a partir de 13 anys, més o menys. Val? I després, el tema de la diabetes, doncs seguirem el procediment, el protocol que tu ens hagis, que ens marquis. Val? Sí, el que passa que la pregunta és,
hi ha una supervisió extra d'aquests nanos, perquè en determinades ocasions han de tenir una supervisió extra. Si ella s'autogestiona, nosaltres li farem un seguiment. Cada dia hi haurà el monitor que li dirà, has fet l'analítica, no sé, t'has punxat ja, no sé què, és a dir, tot el procés, sí, segur, segur. Sí, vale, a la nit algun monitor dorm amb ells? En principi, a mateixa, no. A la mateixa habitació, no. Una habitació del mateix passadís. No, és que ella porta un sensor, bueno, no, suposo que hi haurà més d'un nen diabètic, però porten un sensor i llavors pita, si no hi ha algú que l'escolti, no... Yeah. No sé com ho gestionem, això. En aquest cas, ho haurem de gestionar, de mirar, aviam com ho fem, perquè en principi no dormen els monitors amb els nens a dins de les habitacions, però clar, aquest cas és una cosa molt específica. Quants anys té la teva filla, perdona? A 11, quan vagi allà tindrà 12. D'acord. Vale. Escolta, que ens ho diu. Elisabet, sí, sisplau, envia'ns un mail a Colònies, perquè bueno, tota aquesta informació l'hem de... Vaig de passar bé al director de l'activitat i tenir en compte tot això. Clar, és que abans de formalitzar tot plegat, jo vaig trucar per preguntar-ho una cosa més concreta. Em va dir, no, això es posa el dia de la reunió. Vaig pensar, home, és una cosa molt concreta com per es posar el dia de la reunió, però bueno. Si necessita la supervisió, sí. Vespre o la nit la farem. Vale. També, el que passa és que si ens envies un mail, anirem parlant de com resoldre-ho i trobar una solució que tot sigui, sigui raonable i nosaltres ens funcioni. D'acord, perfecte. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Doncs donem la paraula a la Queralt. La Queralt, si es vol obrir el micròfon. Vale. Hola, bona tarda, em sentiu? Bona tarda. A veure, nosaltres és la primera vegada que fem la inscripció i no sé si hem omplert tot o com sé que està tot ok amb la documentació pujada i tot això. Perquè jo he anat pujant coses, però clar, no sé si és ok, si em falta alguna sí, cosa. Si tu has anat pujant coses, nosaltres anem validant aquesta documentació. Llavors t'ha de sortir al costat de la documentació que has posat un xec conforme que és correcte. Si ens has pujat alguna cosa que no està signada o que no correspon en el lloc on vas penjat, ho rebutgem i et posem perquè t'ho rebutgem. I llavors t'ho tornes a penjar. Vale, però hi ha algun moment que jo sàpiga que em falta alguna cosa, que potser m'he oblidat? En algun moment que em digueu que m'envieu un mail o no ho sé, escolta, que et falta això per... Sí, aviam, esperar com una... Ara que s'està acostant ja l'inici de les activitats, es fa una reclamació massiva de tota la documentació que falta. Vale. Llavors, si a tu et falta alguna cosa, doncs entres en aquest... Sí, rebràs un correu més o menys automàtic que diu li falta aquest document o aquest document. Vale, vale, doncs ja està. Perquè, a veure, si no necessita la, no sé, l'imprès de rectificació o de recollida, no, això no ho faig. Exacte. Vale, vale, perfecte, doncs ja està. Moltes gràcies. Tot si algun paper et falta el dia de l'acollida, el resoldrem. Ah, vale. Bueno, clar, però el problema és que si et falta alguna cosa i no el portes a sobre... A vegades passa que et l'has d'enviar al vespre, bueno, sí, hem de buscar la solució perquè quan abans possible estigui la documentació. Vale. Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Doncs donem la paraula a la Meritxell. Bueno, Natàlia Catter-Kent, no sé si ha parlat abans. Jo crec que és un poc... Vale, no, la Meritxell Teruell. Hola. Hola, endavant. Mira, jo tenia uns dubtes que a mi em posa que amb això dels documents que falta signar lo dels esports d'aventura, sí? El que passa que el meu fill va a Joves Investigadors. Sí. Cal que el signem, aquest? Perquè és que he vist ràfting i tot això. I crec... No fan ràfting. O sigui, hi ha tot el llistat de totes les activitats possibles a fer. En totes les colònies. Llavors, a la dels Joves Investigadors faran el patinet, el desaglany, el tir a l'arc. Yes. Val? Llavors, si ens poses autoritzo, encara que les marquis totes, faran aquestes. Les que tenen planning. Si passes el planning d'activitats, les que surtin allà. D'acord, vale, doncs ja ho farem aviat. Vale. Una altra cosa, en aquest cas és el primer any que va de colònies, no? Jo també estic com una mica emocionada. Com és l'acompanyament emocional amb aquests nens que potser s'enyoren o estan nerviosos o no? Aquesta primera vegada?
Sí, aquesta, bueno, això és la feina dels tutors, val? De crear el que explicàvem quan explicàvem una mica els objectius, no? De que formin part d'un grup, de que es sentin tots, tots part integrat de les colònies. Al principi de qualsevol colònia es fan doncs, els jocs de presentació, també no anem a les habitacions sense que coneguin els seus companys d'habitació, val? Tot això també ho treballem d'abans. I bueno, ja veuràs, és qüestió de que els monitors són molt propers, pensa que això, no? Que hi ha un monitor per cada 10-12 nanos, i és una relació molt, molt propera. Si passa alguna cosa que no se senti bé o el que sigui, digue-li al teu fill que, sisplau, ho comuniqui. Els joves investigadors, la directora és noia, que li digui o en el monitor que li toqui de referència. Aprofito per dir-ho per tots. Si és important doncs, que si passa alguna cosa al llarg de les colònies, els vostres fills ho comuniquin, que els digueu abans de marxar de colònies. Ei, si algun company, algú et molesta o el que sigui, sisplau, digue-ho al director o digue-ho al monitor, perquè llavors hi podem posar solució. I també, doncs això, si trobo a faltar la mare o trobo a faltar el pare, doncs és important que tinguin la confiança de dir-ho. Eh? I això, els monitors, nosaltres confiem en ells i els tenim preparats com perquè sàpiguin veure-ho i sàpiguin fer-ho i sàpiguin avançar-se. Però a vegades hi ha infants doncs, molt, bueno, molt reservats, no? I molt, doncs, sobretot conscienciau-los de que no hi ha res que no puguem parlar i resoldre. No? I aquesta qüestió emocional de trobar a faltar la mare, trobar a faltar el pare, doncs sabem quan es genera, sabem que és aquell moment de la nit, del després de sopar, de, no? I ràpidament els monitors animen i fan gresca i fan festa, també respectant que hi hagi nens i nenes que potser han de digerir-ho i han de passar una mica i acabar de plorar i acabar-ho de fer. No? I per tant, veritablement, us hem de dir que nosaltres que visitem colònies i en veiem situacions d'aquestes, són situacions, en el fons, tendres i boniques, no? Perquè també veus que allà el nen, la nena, també està creixent, no? I experimentar aquesta sensació, doncs entenem l'angoixa que us pot generar als pares i mares, però veritablement, doncs, ho fan molt bé els monitors i alhora és un creixement pels infants. I si em permeteu, es va eixugant, és a dir, els dies més complexos potser és el primer o el segon, i després la cosa va molt, molt fina, no? Vull dir que veritablement no heu de patir. No, només dir-vos doncs, que, clar, de vegades sí que la situació és complicada i, a més, us truquem, val? I us expliquem com està la cosa, com està la situació i respectem el que vosaltres decidiu. Si tu com a mare dius, ui, no vull que el meu fill segueixi plorant o el que sigui, doncs vull dir, el podeu venir a buscar. De vegades també és tan fàcil com passar-li el telèfon, que tu li puguis dir bona nit i ja està, saps? Vull dir que... Vale, vale. No, era dubte perquè... En cap cas es gestiona... Que fa venir no marxat de casa, clar. Clar, sí, evidentment. Hi ha una certa ciència que costa de... És impossible de procedimentar, sinó que és una ciència una mica doncs, no? de fer-ho quasi doncs, de manera artesanal. Ja, yeah. Vale. I una coseta, jo he posat que sap nedar, bueno, es defensa, vale? Però clar, ara ens hi hem de posar una mica fins al dia 11, no? Que té temps. Ho poso? Sí. Està així, saps? O sigui, busseja, però jo sempre estic al llit de mà. No, sí, els monitors i els directors, bueno, és una cosa que els matxaco molt a la piscina, molts ulls mirant els nens que estan a l'aigua, comptar-los 50.000 vegades i de més. Però ens ajuda molt saber de tot el grup de nens que tenim, doncs aquells que bueno, que a nedar, doncs, bueno, que s'aguanten. Bueno, una miqueta, sí. Sí, sobretot perquè a totes les piscines hi ha una part que es toca i després hi ha una altra part, doncs, que si són petits, doncs no toquen. Llavors és per d'aquella manera, doncs, de dir, val, vosaltres heu d'estar aquí i el monitor està vigilant, doncs, que no se'n vagin més enllà, d'acord? Però no cal que posi
manguitos ni res, no? Vull dir, jo l'any passat ja no em va posar. No, si ja sap nedar, si ja sap estar a aguantar-se l'aire, no, perquè serà molt difícil ficar-se amb manguitos amb pis a tu. Sí, vale, gràcies. Molt bé, a vosaltres. Tenim 18 preguntes, hauríem de fer-les molt curtes i no hauríem ja, tanquem ja el torn d'aixecada de mans. Endavant la Rosa Piqueras. Rosa Piqueras, si no passem la paraula. Rosa Piqueras. Hola. Sí, endavant. Hola, bona tarda, o bona nit, vaja. Dues preguntes molt ràpides. Una, nosaltres estem en llista d'espera la primera setmana. Estem apuntades a l'última. Està tancat ja o encara no? La primera setmana de Sant Vigen English? Sí. Sí, està plena. O sigui, si no tenim una baixa... O sigui, que ja contem que va a l'última. Segona pregunta, si una nena està malalta, hi ha l'opció de quedar-se a casa, a la casa? Si una nena, és que depèn del que... No es troba bé aquell dia i hi ha una sortida, té l'opció de quedar-se a casa, a la casa? Sí, sí, aviam, si es trobés malament i això, us trucaríem a vosaltres, però sí que ens ha passat alguna vegada, doncs, pel dia de Port Aventura, per exemple, doncs, algú s'ha trobat bé i hem buscat la manera que estigués amb algun monitor, vale? Perfecte, doncs ja estic. Moltes gràcies. Molt bé. Endavant la Raquel. Raquel. Hola. Sí. Hola. Hola, bona tarda. Mira, jo volia saber, el dia de la cloenda, que s'han d'anar a buscar a les 12, què és que feu? Alguna festa de final o és que... El que hem estat fent sempre és que es fa una activitat de cloenda, val? I la fa tot el grup junt. Què passa? Que aquest any, en principi, no estan permeses les activitats de cloenda. Això pot canviar en el moment de que arribi el dia de les colònies. Val, o sigui, nosaltres passem a recollir-lo a les 12, si hi ha cloenda bé, i si no, doncs marxem i ja està, no? Sí. És excepcional amb el tema del Covid, perquè al venir gent de fora de la colònia doncs no podem barrejar amb els grups de convivència. Vale, perfecte. Pues moltes gràcies. També esperem que això es flexibilitzi. És a dir, que és molt probable que ho puguem fer, perquè nosaltres ho volem fer i volem que els nens i nenes ho facin. Vale, vale, perfecte. Doncs quan arribem doncs ja ens ho trobarem, si es fa o no es fa. Molt bé. Vinga, gràcies. Donem la paraula amb aquest DNI 5-2... 3-9. 5-2-3-9. Endavant. Hola. Hola, m'escolteu? Sí. Mira, la pregunta és si hi ha un positiu a la casa de colònies, feu PCRs o directament confineu al grup? Si hi ha un positiu, el que fem és anar al CAP a veure si és positiu o no. I el grup de convivència confinant-lo dins de la casa. I si el nen és positiu, finalment positiu, el grup de convivència se'n va cap a casa. Aquest és el protocol. No ens ha passat, eh? També t'ho haig de dir. No va passar l'any passat i esperem que no ens passi aquest any. Algun cas que vam portar era negatiu. I, per tant, podíem desconfinar l'habitació aquella o els nens aquells, desconfinar-los i continuar a la colònia. Però la presència d'un positiu obliga... Per això es van els grups de convivència. Perquè no hagi de marxar tota la colònia, només en marxin 10. Però això és així, igual que ens passa ara quan anem a la feina o quan anem a l'escola. Tens el micròfon tancat, no sé si vols interactuar més o... No, d'acord, llavors entenc que no feu PCR, no? Que... No, les fa al CAP, nosaltres no la fem. Clar, en això també nosaltres ensenyarem el que diguin les autoritats sanitàries en el moment. Si en aquell moment, pel que sigui, diuen, no, escoltis, vostès que vagin a fer la PCR o que vagin a fer un antígens o que vagin a fer... Doncs nosaltres ho farem i si ens permeten donar continuïtat i nosaltres veiem que hi ha raó suficient per fer-ho, ho mantindrem. Si no, doncs el protocol estableix això ara mateix. No? D'acord, gràcies. Molt bé, a vosaltres. Donem la paraula a la Lina Sim. Hola. Hola, buen día. Perdone que tengo unas preguntas por detrás. Primero, mi hija de 6 años no se siente muy segura en piscina. ¿Podría llevar manguitos? Que poder llevarlos los puede llevar.
Lo que pasa es que sí, Santi, si los más pequeños pues los tenemos siempre en la parte de la piscina que el agua les llega por la barriga. Pero si no saben nadar nada de nada, entonces sí, ¿eh? No, saben nadar, pero bueno, yo sí, usaría y no lo sé si lo utilizo o no. Si ella se encuentra bien con los manguitos y no se siente mal como los otros no lo lleven, adelante los manguitos. Vale. Otra pregunta es sobre el tamaño de la cama. Pone que se puede llevar cochins, que ya cochinera, que ya cochins, que estas largas de... hay que llevar la sábana bajera y hay que llevar la funda de la almohada. Sí, pero ¿de qué tamaño es la...? De 80. 80, 80, 80 o 90. 90, 90. 80 o 90, 90. Sí. Y la almohada es aquella estándar larga, no es cuadrada. Sí, sí, la de cabeza, la 90. Sí. Vale. Y última pregunta, ¿qué es la cloenda? La cloenda es... La actividad de final, de clausura de las colonias. Pero tipo actividad con padres... No, en principio lo que pasa es que no sabemos si lo podremos hacer. Ya lo entendí, pero sí. En principio es que los niños hacen algo y los padres pues lo veis o sí. O sea, una exhibición de lo que se ha trabajado en las colonias o estos días de campamentos de colonias. Para que lo entiendas, lo que no podemos hacer es meter todas las familias dentro del teatro. Vale, ok, vale, gracias. Muchas gracias. Pues damos la palabra, a la Natalia. Hola. Hola. Solo una preguntita. Estoy atrasada entregando los documentos porque no sé cómo hacerlo. Lo que he hecho fue las fotografías, lo que puedo hacerle foto y adjuntarlo, pero no sé cómo hacer con los otros documentos. No sé si tengo que imprimirlos y escanearlos. No. Mira, la ficha de autorización de deportes de aventura... Si la rellenas en el mismo ordenador y pones tu DNI, tu nombre y demás, cuando la grabas se firma automáticamente. Ah, ok, o sea que la tengo que abrir en el ordenador y la relleno ahí, digamos. Allí, sí, ahí. Y cuando le des a guardar, vale. Se sube como se queda guardada. Y entonces ya pone ficha firmada mediante proceso online, creo que es. Vale, es que no soy muy ducha en esto, entonces me encontré ahí un poco trabada y dije, ¿cómo hago? Pues es eso. Molt bé. Gràcies. La última paraula que donarem serà la de la Susan. No donarem cap altra paraula ja, eh? Tancarem amb ella. Ara donem la paraula a la Marta. Marta, endavant. Hola, bona tarda. Hola. Per la Pobla de Lillet no m'ha quedat clar quina és l'hora de recollida quan acaben, perquè en un lloc estava escrit un horari i en un altre un diferent. És a les 12, igualment? Quina activitat és? És la Pobla de Colònia. English. Perdona, Marta? English de l'11 al 16, em sembla que és de juliol. Vale, la recollida és a les 12. D'acord. I després, he entès bé que s'ha de portar motxilla en lloc de maleta? La d'Adventure Animals a la sala és... Haurien de portar una motxilla que els hi capigués al sac i roba d'abric per la nit que fan fora. Ah, però la resta de material el podem portar amb una maleta. Pregunteu això, que la motxilla ja ha de cabre... Sac de dormir, eh? Com? Que la motxilla no ha de ser d'aquelles tan petites, que ha de ser una motxilla que hi capiga un sac de dormir i roba d'abric. Sí. Hi ha una pregunta que ha escrit un Víctor fa una estona, que demanava si estava previst que s'obrissin les finestres per un tema de ventilació durant la nit. Sí, totalment. I els que esteu a la sala, per exemple, el Pere ha dit a la Ruca, tindrem finestres obertes i s'estarà molt bé a l'habitació. Més aviat tindrem això, bona temperatura. A la sala, per exemple, el Berguedà ja refresca una mica més. Per tant, en això us animem a que el sac hi sigui i els llençols, si no els porteu, nosaltres tenim mantes a la casa. I, òbviament, no patiu, no poseu edredons ni poseu, perquè també si un nen porta un sac i és massa d'estiu, nosaltres proveirem al nen de les mantes. Quan us dèiem abans que els nens diguin les coses als monitors, si la primera nit
passat una mica més de fresca de lo normal, doncs això ho hem de dir als monitors, no? Ai, he passat fred. Doncs va, vinga, ja hi ficarem una manta. D'acord? D'acord, gràcies. Molt bé, doncs donem la paraula a la Susanna. Hola. Hola, no sé si... Hola. Primer de tot, gràcies per tot, bueno, per la xerrada. I després m'ha quedat un dubte i és que al començament heu dit que faríeu el possible per fer els grups que, si hi havia amics o no, demanàvem. En el nostre cas són dos cosins que s'han apuntat junts per anar junts, no sé, i ho hem posat a la inscripció tant uns pares com els altres. No sé si això ho tindreu en compte d'una manera. Val. Ho tindrem en compte. Aviam, a les habitacions hauran de ser nens i nenes. Per sí, són nens els dos. I després, a nivell de convivència, si no hi ha molta diferència d'edat, doncs també... No, tenen la mateixa. És a dir, en teoria no ha d'haver-hi cap problema perquè vagin junts, m'imagino. Sí, cap problema. Perfecte. Doncs res més, gràcies. Molt bé. La Maribel Chirinos, ho llegeixo bé. Maribel, endavant. Hola. Hola, si no, passem la... No, doncs passem la paraula a la Esperanza. ¿Se me oye? Sí, endavant, espera. Vale. Bona tarda. La meva filla ha anat més anys de colònies, però amb vosaltres no ha anat mai. Jo volia saber, ella és una nena amb necessitats especials, o sigui, és sorda. Llavors, bueno, té una problemàtica particular. No sé si tinc que posar-ho... Bueno, ja ho he posat a la fitxa i a tot arreu, però... Si ho tinc que explicar d'alguna manera més particular o ja heu tingut més casos, ja teniu experiència o no sé. Ella és sorda, però... Porta un implant coclear. Vale. Ja té 16 anys, vull dir, tampoc no és un... No és una nena petita, vull dir que ella també ja de les seves coses s'encarrega, però, per exemple, pues, jo què sé... Si li arribés a suporar l'oïda que porta l'implant, ha de prendre un antibiòtic que ho té pautat. Ens has de donar l'autorització de la medicació, per si passés. Sí, sí, tot això ja ho tinc preparat. Vale. Més que res, sapiguer si heu tingut més casos, si teniu... Sí. Hi ha unes colònies de nens, no només a implants, també. Una associació d'implant coclear de Barcelona. Ah, sí, ah sí. També... Vale, estupendo. Les altres colònies, que es fan a mida per aquesta associació i tots porten implant, en aquest cas. Hem tingut molts anys d'implant. Estem amb una altra associació, que no és la de l'implant, però bueno. Sí. Ja ens coneixem. Sí. Molt bé, doncs només era això. El que em feia és saber si teniu experiència amb aquesta problemàtica i saber si havia de fer... Un curset ràpid No. No, home, el que sí que et diré és que quan deixis a la teva filla a les colònies, sí que donis una mica més d'instruccions al director. Ja està. No, bueno, més que res, a veure, és que ella ja és gran, vull dir, ella ja... Si no sent, ja diu... Perdona, perquè a més ara amb tota la problemàtica de les mascaretes, doncs imagina't. Sí. Però bueno, també s'ha de tenir la precaució de mirar-la quan se li parla o de tocar-la perquè també té TDAH i es despista. Vull dir, és estar una mica més a sobre de lo normal, però vull dir que ella es canvia les piles, es posa el sistema per banyar-se, perquè té un aparat per banyar-se. Vull dir que és bastant autosuficient. Moltes gràcies, Esperança. Okay. Ja està preparada per parlar la Joana. Endavant, Joana.
Joana, no. Si no, passarem a Eladi Miralles. Eladi Miralles? Sí. Em sentiu? Sí. Sí, mira, jo volia preguntar, els meus fills van a la sala i un va en el grup dels petits i l'altre amb el dels grans. Me queda clar que els grans surten d'excursió per la nit, els petits també o no? Els petits el que acabem fent moltes vegades és que dormen allà davant de la casa. Ah, val. Sí. Bueno, el petit té tindrà 11 anys, encara faran falta unes setmanes per a fer 11, però bueno. Val. Doncs, llavors... Acabem fent això, normalment, eh? Val. Igualment necessitaran portar tots els estris de Carmanyola per al menjar i... No, aviam, no, estem parlant de les colònies Adventure en inglès, oi que sí? Sí, la de les que són en anglès. Sí. Sí, no cal que portin la Carmanyola i tot això, no cal que ho portin en aquest campament. Només ho han de portar els del campament. Val, però quan per a l'excursió per la nit tampoc no hi ha problema. No. Ho faran a la casa. Sí, els esperem a la casa, els farem un pícnic o que sigui. Sí, pugem amb la furgoneta, els hi pugem el menjar i el que calgui. Val, el que sí que han de portar és l'estora per al terra. L'estora, el sac de dormir i una mica de roba d'abric. Molt bé. Val, perfecte. Gràcies. Ja està tot. Gràcies, Eladi. Doncs donem la paraula a la Xuxan, que era la darrera. La Joana ha tornat a aixecar la mà, li donarem la paraula. No en tenia. Hola. Endavant. Bueno, només tinc dues preguntes. Una és que si deixareu algun llum encès per passadís, per si és petit s'ha d'anar al lavabo. I l'altre és que si algun monitor o monitora estarà atent per si passa alguna cosa a la nit per tema de petits, no? A la nit, mira, la llum d'emergència il·lumina bastant a les habitacions i els passadissos. Vale? I després, el tema dels monitors, a la nit penseu que quan ja tots els nens estan a dormir, llavors els monitors fan la reunió, es fa, abans que els monitors se'n vagin a dormir, es torna a fer una passada per totes les habitacions, els més petits es controla bueno, també. I normalment les habitacions dels més petits es posa a prop de les habitacions dels monitors. Per tant, si qualsevol cosa, se'ls informa als nens on està l'habitació dels monitors, val? Qualsevol cosa segur que ens entarem. Vale, perquè és que, o sigui, no volia posar el cas personal, no? Però és que justament el meu fill per a nit és que té la tendència d'epistasis nasal i clar, ell és conscient, però si no hi ha ningú per parlar i és sangrat, és una mica com que em dona una mica de por. D'acord, ho tindrem en compte. Eh? Sobretot indiqueu aquestes particularitats en el moment que deixeu el vostre fill. I si veieu la necessitat i és molt, molt rellevant, doncs també feu el correu electrònic. Gràcies. Ja està enviat. Gràcies. Perfecte. Molt amable, gràcies. Doncs donem la paraula a la Joana, que és, abans l'havíem saltat. Hola. Hola. Sí, ara sí. Sí. Ah, vale, perdona, que abans no. Mireu, una pregunta, igual ja us l'han fet. El tema de la bossa, jo he entès que s'havia de portar una bossa de roba, però per guardar el cobert, el got i això és així? De campament, Joan, és que no t'he sentit bé. No, de campaments no vaig, no vaig a multiesport. No cal que... O sigui, la bossa de roba vale. És per guardar la roba bruta. A mesura que vam ser a la colònia, vale. Ens portem allà la roba bruta. Vale, i la segona és, quan vagin a PortAventura, poden portar alguna cosa de diners per si es volen comprar alguna cosa o no? 10 euros màxim. Sí. Perfecte. Vale, perfecte. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu. Donem la paraula a la Marta, que crec que abans li he tret la veu i ja tancarem amb ella. Marta, endavant, si vols obrir el micròfon. Jo crec que la Marta havia intervingut abans. Sí, potser. No sé si és això o no. D'acord, doncs... Doncs molt bé, doncs tanquem nosaltres. Eh? No sé si el Pere o la Cristina teniu alguna consideració final. En tot cas, els que heu quedat pendents d'alguna pregunta, envieu-nos un correu electrònic a colònies@preterres.org i donarem resposta.
I no deixeu de mirar el fax de la web, a la pàgina web, a la pàgina d'Institut de Resistiu, hi ha un fax amb preguntes freqüents on hi ha moltes respostes a moltes d'aquestes preguntes que avui ens heu fet. Vull dir que allà trobareu la resposta. És una mica llarga, però potser una vintena de preguntes freqüents i això us tranquil·litzarà en molts d'aquests aspectes que ens heu dit. Sí, només això que... si us ha quedat alguna qüestió així més particular, recordeu el mail de colònies@veraterres.org, que el llegeixo jo i sóc la que aniré passant doncs, la informació als diferents directors de cada una de les colònies, també perquè ho tinguin abans que comencin les activitats. Molt bé, i a mi només em queda donar-vos les gràcies per la confiança dipositada en la Fundació Pere Tarrés. Digui que tenim moltes ganes de que comencin aquestes colònies, perquè les esperem amb moltes ganes. Alguns ha dit, el dia a dia, què és això del dia a dia? És aquesta web on vosaltres podreu espiar una miqueteta de què van les colònies, amb fotos, amb comentaris, etcètera, etcètera, no? Estem molt preparats, tenim moltíssimes energies i moltes il·lusions posades en fer que aquests dies de colònies doncs, siguin veritablement una autèntica aventura educativa pels vostres fills. Gràcies per la confiança, la rebem amb molta responsabilitat perquè sabem que el que tenim entre mans és allò que més estimeu, que és els vostres fills i filles. Gràcies, que acabeu de passar un bon curs escolar i ens veiem a la casa de colònies o al campament, on sigui. Moltes gràcies. És possible que hagin quedat algunes preguntes al chat o a preguntes i respostes. Ara mirarem de rescatar-les